Gràcies a l'escola i gràcies a la Carmen Alonso per convidar-me un any més en aquestes sessions del seminari d'urbanisme. I avui tinc l'encàrrec de parlar-vos durant dues hores, dues hores del que és la problemàtica en l'entorn de l'habitatge en el moment actual. Els que assistiu assíduament en el seminari d'urbanisme sabeu que l'any 2019 aquesta ponència ja la vaig fer, però clar, no s'assemblarà res a la que vam fer llavors, perquè en aquell moment hi havia una situació i ara n'hi ha una altra. El moment que vivim en el camp de l'habitatge, en general, però en el camp de l'habitatge, és, jo diria, i aquí si voleu em corregiu, el camp de major inseguretat jurídica que jo he vist mai a la meva vida. És a dir, ara mateix tenim diferents textos normatius en què han estat anul·lats preceptes. En la publicació de les normes actualitzades als diaris oficials es contradiuen i les bases de dades, fins i tot, es fa molt difícil veure quina és la normativa d'aplicació. Sé perfectament que els assistents al seminari hi ha gent molt diversa. Hi ha persones que estan en ajuntaments petits, ajuntaments més grans, ajuntaments que tenen departaments d'habitatge. Per tant, haurem d'intentar cercar una ponència que li encaixi a tothom. Per tant, jo em vull dedicar tant al que és les experiències que hem fet a Granollers i que jo us les vull explicar, perquè algunes han estat un èxit i d'altres no, i per tant jo vull ser sincer per compartir amb vosaltres un debat senzillament intel·lectual amb vosaltres. I, per una altra banda, doncs, també una miqueta apuntar cap on els vents bufen i cap on hem d'anar, perquè jo crec que és un moment de tanta inseguretat que es fa molt difícil afirmar coses de manera categòrica. Es fa molt difícil. Jo crec, i els que em coneixeu ja ho sabeu, que una mica em vull orientar, i ho sabeu perquè és el meu objectiu de sempre, vull orientar la ponència en dues direccions. La primera direcció és entendre on estem i per què estem aquí. I la segona és acompanyar-vos en alguna reflexió de futur. D'acord? Llavors, aquí, en aquesta reflexió de futur, no només us parlaré de coses de Granollers, sinó que a més us parlaré de que jo, a part, diguem-ne, tinc la compatibilitat i assessoro alguns ajuntaments, també en matèria d'habitatge, normalment amb problemes. Però quan els problemes tenen a veure amb habitatge, doncs també. Clar, he vist algunes experiències d'alguns ajuntaments que són molt interessants i algunes situacions que s'ha de compartir l'explicació. Al final, la idea és que l'única esperança que té el món local que, diguem-ne, per afrontar l'habitatge, però indirectament la convivència, és que hi hagi un cos de persones, homes i dones, alcaldes, regidores, funcionaris, gent que treballa a l'entorn local, que entengui que necessitem instruments per atacar la realitat de les ciutats. Si el punt de partida no és aquest, si el punt de partida no és entendre que els nostres alcaldes i alcaldesses, que els nostres regidors volen resoldre els conflictes que hi ha als barris, si el punt de partida no és aquest, si el punt de partida és una lluita competencial, una lluita partidista, una lluita per veure qui la diu més grossa, si anem a un desordre poc intel·lectual i poc treballat, jo crec que el resultat serà continuar on estem, que és molt difícil arribar a una situació tan complexa com la que hem arribat en l'actualitat. Dit això, compartiré un PowerPoint i hi ha una sèrie de documentació que us enviaré. Em reservo el dret a que, si a la sessió hi ha algunes intervencions que em dirigeixen a algun tema en concret, doncs que ampliï fins i tot la documentació que us enviï o ampliï fins i tot el PowerPoint, perquè a vegades m'he trobat ara últimament en una sessió de formació en què interessa molt més el debat que no pas el que diu la sessió. Per tant, jo estic molt disposat a que obrim el chat i que a partir d'aquí ens anem derivant cap als temes que vosaltres considereu que són interessants. Trobo que és molt millor la formació en la qual anem a compartir experiències que no pas, diguem-ne, que una persona parli dues hores. D'acord? Per tant, obrim una miqueta aquest to, diguem-ne, una mica d'intentar obrir. Sé que el format no és senzill, però la meva idea és aquesta. A partir d'ara comparteixo la pantalla i aniré entrant i sortint i a partir d'aquí aniré posant altres temes que considero que són d'interès. D'acord? Bé, en primer lloc, m'interessa molt, diguem-ne, centrar quin és el debat de la sessió d'avui. El debat de la sessió d'avui
i jo entenc que ha de ser així, no vull que sigui una mena de, com li diríem, com d'anàlisi reglamentístic de com han quedat les normes en funció de les sentències i a partir d'aquí analitzar punt per punt com queden les coses. No, perquè es farà molt llarg, es farà molt complicat i molts de vosaltres desconnectareu. M'estimo molt més que anem als paquets conceptuals, d'acord? Als paquets conceptuals i a partir d'aquí, diguem-ne, si cal, després entrar amb el bisturí en alguna de les regulacions en concret. Però trobo que és molt millor evitar, diguem-ne, començar a parlar, diguem-ne, de com ha quedat l'article de la llei de la subordinada que s'havia modificat i no havia entrat en vigor, però hi havia una publicació. No. D'acord? Trobo que és molt millor parlar de conceptes, perquè jo crec que una de les idees que tenim que tenir en la formació, diguem-ne, en l'àmbit dels funcionaris, del sector públic, és compartir experiències i a partir d'aquí intentar treure algunes idees clares, que per mi és el que jo li dono més rellevància. Intentar ajudar en la reflexió, més enllà, diguem-ne, que en el silenci de la tarda, en el moment aquell en què estem estudiant i estem veient amb silenci el que estem fent, doncs en allà és on tenim que analitzar, diguem-ne, doncs exactament el contingut de les normes d'acord amb les situacions que tinguem. Un segon de res que posarem... Veieu la presentació. Ara no puc veure el xat en aquest moment. Bé, doncs la sessió es titula Actuacions municipals davant l'actual problemàtica d'habitatge. Si em permeteu un momentet, posarem aquí... Va. De què us vull parlar? Doncs, en primer lloc, una mica d'introducció. En segon lloc, per què és un tema tan important l'habitatge. En tercer lloc, us vull parlar de la tremenda confusió que hi ha a l'entorn del món local respecte a les competències municipals. Vull parlar-vos un momentet d'això. En quart lloc, us vull parlar d'on venim. D'acord? Aquí hi ha tres sentències històriques del Tribunal Constitucional i el Tribunal Constitucional no es mou d'aquí. Per tant, diguem-ne, m'interessa molt que veiem què ha dit el Tribunal Constitucional en matèria de l'habitatge, que quedi molt clar que l'Estat s'ha mogut en els últims anys, és a dir, més enllà, permeteu-me la broma, permeteu-me la broma, més enllà de rescatar Bankia, l'Estat ha desenvolupat alguns tipus incidentals, com per exemple amb la suspensió dels desnonaments fins que acabi l'estat d'alarma. A partir d'aquí, hi ha hagut una actuació molt rellevant per part del Poder Judicial. Els jutges de lo civil i els jutges de l'Audiència Provincial de Barcelona s'han negat sistemàticament a suspendre els desnonaments pels motius de l'aplicació de la normativa d'habitatge. I a partir d'aquí, tancar aquesta primera reflexió de la situació en què estem i una mica, vull dir-ho d'una manera una mica, diguem-ne, provocant-vos, i és que en aquest apartat setè li he dit és possible més embolicar la troca. Troca és madeja. D'acord? Per tant, hem embolicat la troca d'una manera en què ara, a veure com sortim d'aquí. Bé, a partir d'aquí, quin és el sistema de fons a Catalunya? Quin és el sistema de fons a Espanya, el més rellevant? Per què la jurisprudència constitucional de les últimes sentències és tan important? Què li passa a la ciutat a partir d'aquí? Per què hi ha hagut un canvi? Què ens ha passat? Quines derivades té? Per què l'habitatge ha agafat aquesta importància? D'acord? Però és que, a més, vull centrar-me un momentet en el que està passant en alguns barris, i us vull explicar algunes coses que han passat recentment que espero que us ajudin a pensar. A partir d'aquí, vull acabar la sessió en positiu. En positiu és què podem fer els ajuntaments. I per això us vull parlar de les propostes que hem fet els serveis jurídics de l'Ajuntament de Granollers a la Mesa d'Habitatge de l'Ajuntament de Granollers. I us vull parlar en concret d'una miqueta quina és la situació. Primer de tot, vull ser molt sincer. Molt sincer. Vinc o venim l'Ajuntament de Granollers de perdre 22 litigis contra la Sareb. Que quedi clar, que l'Ajuntament de Granollers hem intentat, per via de primer l'activitat de foment i després les mesures contra la desocupació, aplicar l'article 42 a la llei del dret a l'habitatge, posar multes coercitives als grans tenidors perquè no tinguessin els pisos buits. Nosaltres ho hem intentat, com ho ha intentat Terrassa, com ho ha intentat Barcelona, com ho han intentat molts ajuntaments. Jo sóc dels que he perdut les sentències. Per tant, no n'he sabut més, no he pogut convèncer el Tribunal i el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, doncs, diguem-ne, no ens ha donat la raó als que defensàvem que els ajuntaments teníem títol per actuar en aquest camp. Vull explicar-vos el meu fracàs. És un fracàs que, com que està publicat a les bases de dades de les sentències, és públic, tothom el pot veure. Però us tinc que dir que hem perdut, però hem perdut dignament. Hem perdut dignament per dos motius. En primer lloc, perquè de les 22 sentències, aproximadament la meitat, en primera instància, les vam guanyar. Més de la meitat. Per tant, els jutges del contenciós ens van donar la raó. Una altra cosa és que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ens ha tret la raó pels motius que explicarem a la sessió d'avui.
L'altre tema que em sembla molt rellevant és que la Sareb i els grans tenidors no van aconseguir la suspensió de les multes que els van posar pel tema dels pisos buits. I aquí vam fer un exercici molt fort de reflexió jurídica, perquè li vam dir als tribunals: no suspenguis les multes que ens posa la Sareb, que li hem posat a la Sareb, fins que hi hagi en el fumus boni iuris, un dels elements per adoptar la mesura cautelar de la suspensió, la fixació de la doctrina per part del Tribunal Superior. El que no pot ser és que en matèries no resoltes pel Tribunal competent es suspengui cautelarment aplicant el fumus boni iuris, perquè això contradiu la jurisprudència constitucional. El fumus boni iuris en seu cautelar s'aplica quan hi ha una interpretació de la norma dubtosa fixada per l'òrgan. Si no està fixada aquesta, s'ha de resoldre en favor de la presumpció de legalitat de l'acte administratiu. Per tant, hem perdut, però no hem aconseguit la suspensió, i hem perdut, diguem-ne, perquè, senzillament, la regulació que estàvem aplicant, doncs els jutges han considerat que no ens atorgava el títol al món local. D'acord? Per mi, aquesta és la foto del poder públic respecte a la matèria habitatge. Som com una mena de gatet que s'ha embolicat amb la llana i ara està cansat d'intentar-se treure la llana. Sé que això que dic és fort, però ara mateix jo veig un cert esgotament, sobretot en un entorn, diguem-ne, d'intentar lluitar contra un gegant, que són els grans tenidors, que la jurisprudència els està donant la raó d'una manera, diguem-ne, absolutament contundent una vegada i una altra. Sí? D'on ve el problema? Us vull centrar el problema. El problema ve de dues idees centrals. Hi ha un risc, que és, en aquesta ponència, simplificar en excés. Però me vull arriscar. D'acord? Me vull arriscar. El problema bàsic, ve de dos llocs. Ara tenim un tercer problema, que és regular mesures restrictives amb un decret llei. Ara ho comentarem. Però, històricament, en l'urbanisme i l'habitatge, la posició de l'Estat respecte a les comunitats autònomes té dos patrons de comportament. El primer patró de comportament és que l'Estat es nega a reconèixer que una matèria de l'article 148 de la Constitució, com és l'habitatge o com és el règim local, l'Estat no hi tingui títol. S'hi nega. Aquest és el cas de l'urbanisme i és el cas de l'habitatge. El Tribunal Constitucional fins a tres vegades li ha dit a l'Estat, sentència 61-97, la històrica, la 164-2001, que resol la impugnació de la llei 6-2008 de règim del sòl i les valoracions, i la 143-2017, que resol la impugnació de la llei dels 3Rs de l'any 2013, i per extensió de la llei del sòl del 2015, aquestes tres sentències deixen de manifest, posen de manifest, que l'Estat es nega sistemàticament, fins i tot quan el Tribunal Constitucional li ha dit que no tens títol ni per dictar normes supletòries. Què ha fet l'Estat? Ha agafat el vehicle, ha tirat marxa enrere, ha girat el volant i, en comptes de dir que té títols supletoris, diu que té títols incidentals que poden incidir en la matèria. Bàsicament, són dos. Un, el 149.1, les condicions bàsiques de tots els espanyols, i dos, les bases de la política general econòmica. Diguem-ho clar, cada mesura en matèria d'habitatge que entri en l'àmbit de la política econòmica de l'Estat regulada per una norma estatal, segurament l'Estat la tombarà. La sentència que, diguem-ne, fixa aquest criteri és la sentència 93/2015, que és la que anul·la parcialment la llei andalusa que establia l'expropiació dels habitatges buits. Després dona una volta que va ser una esperança. Jo llegia algun article al Juli Ponce i la veritat és que estava com molt animat, que és la sentència 16/2018 que resol la impugnació de la llei Navarra. Aquí el tema que hi ha és que no hi ha una norma de contrast. L'Estat no ha desenvolupat encara aquest canvi. El que diu el Tribunal Constitucional de forma expressa és no, és que mentre no s'hagi desenvolupat aquesta matèria, pot la comunitat autònoma desplegar aquest tema. Fixeu-vos que la sentència 143-2017, a la meva opinió, és en el camp de l'urbanisme, però és molt rellevant, perquè quina diferència hi ha entre la sentència 61-97 i la 143-2017? O diguem-ho diferent, quina diferència hi ha entre la jurisprudència constitucional dels anys 80-90 i l'actual? La disminució de la qualitat del Tribunal Constitucional. El Tribunal Constitucional surt a l'auxili de l'Estat i fa una interpretació que li podríem dir autèntica de les lleis, que intenta no expulsar de l'ordenament jurídic matèries per salvar la competència estatal encara que no tingui base jurídica per dir-ho. I en el camp del silenci administratiu, que jo em pensava que l'anul·laria íntegrament, l'Estat ha salvat
diguem-ne, gràcies a la LOE i gràcies als títols mediambientals, el silenci administratiu que estableix la llei del sòl amb la modificació de l'any 2013. En la meva opinió, s'està construint un estat constitucional molt dèbil i té a veure aquesta debilitat de l'estat amb la quantitat de reformes constitucionals pendents que té Espanya. Són reformes a tot ordre, no vull improvisar. La monarquia, la relació territorial, el poder judicial, el règim local, la immigració, etc, etc, etc. No entenc aquest immobilisme estatal, aquesta por a avançar, aquesta por a desplegar l'àmbit, diguem-ne, autonòmic per avançar en una direcció més constitucional. Jo crec que la idea que tenia la Constitució espanyola era que hi hagi un mínim comú denominador per tot l'Estat, però que les comunitats autònomes puguin desenvolupar d'acord amb les seves necessitats, diguem-ne, marges d'actuació suficients. Des dels anys 90 fins a l'actualitat, el Tribunal Constitucional ha dictat sentències que clarament deixen, diguem-ne, un camp molt difícil d'actuació per les comunitats autònomes. Sí? Avanço amb una diapositiva i ara comencem a parlar dels temes que han sortit del xat. Quins elements ens han portat a aquesta situació? I amb això acabo la part introductòria i anem un momentet al xat. Eh? Quins elements han produït aquesta situació? O sigui, digue'm d'una altra manera, per què el tema habitatge és tan important? Perquè els que teniu ja una edat, els que ja supereu els 40 que esteu aquí a la sessió, recordareu que els que heu estat amb el decret legislatiu 1/90 del 12 de juliol, recordareu quan es va aprovar la llei 2-2002 d'urbanisme, el debat sobre l'urbanisme i l'habitatge no era tan rellevant com ho és ara. La matèria habitatge, els departaments d'habitatge, els anys 2000, 2002, 2003, no existien. La matèria habitatge ha aparegut d'una manera important a partir de l'any 2007 amb l'aparició de la llei del dret a l'habitatge. Però una miqueta d'on venim? Doncs, en primer lloc, venim de que als anys 90 i 2000 la idea que tenia l'estat espanyol és que a més sòl al mercat, més baix el preu de l'habitatge. Mentida. Perquè aquesta teoria econòmica, l'única cosa que produeix és que hi hagi més concentració de sòl en poques mans. A partir d'aquí, diguem-ne, és el moment en què els bancs van fer d'immobiliàries. Fins que un momentet, l'any 2002-2003, els bancs, de cop i volta, es van vendre el sòl i les accions, diguem-ne, del que eren aquelles entitats que gestionaven habitatge en l'entorn dels grans, bueno, del que llavors era el sector bancari. Fixeu-vos que la bombolla immobiliària no ha marxat d'Espanya, perquè encara hi ha la idea molt assentada de que més sòl, més barat el preu de l'habitatge. En segon lloc, les mesures que lliguen urbanisme i habitatge venen a partir dels anys 2004, 2005, 2006, 2007. Recordeu que el sòl urbà no consolidat, la cessió de sòl del 10%, prové de la llei del sòl del 98. La disposició transitòria primera que desenvolupava el règim del sòl i les cessions. Quan es va aprovar la llei del sòl del 2008, Catalunya de l'any 1998, perdó, fins l'any 2002 que es va aprovar la llei d'urbanisme, van passar 4 anys. L'Ajuntament de Badalona, en el desenvolupament del sector portuari, en els convenis urbanístics en els quals es va transformar el port, doncs va demanar el 10% d'aprofitament d'acord amb la llei del sòl del 98. La Generalitat de Catalunya li va dir sistemàticament que no podia demanar el 10%, perquè el 10% es fixa amb la llei 2-2002 d'urbanisme. El Tribunal Suprem va resoldre l'any 2008 i 2009 que això no era veritat, que es podia demanar aquest 10%. Fixeu-vos que lligar urbanisme i habitatge, és a dir, que hi hagi cessions, que hi hagi habitatge protegit, que hi hagi concertació, és una de les figures claus, però no és a partir dels anys 2000 que apareix d'una manera clara i a partir del 2002 i següents. En tercer lloc, passa una cosa increïble, que és que el país està absolutament desvertebrat. Ara mateix s'està tramitant una reforma a la llei de bases de règim local per als municipis, diguem-ne, que li podríem dir despoblats. Doncs, evidentment, aquí hi ha un problema gravíssim de concentració de sòl. I, a més, un element molt important és l'escassa inversió pública en transport. Ara mateix, diguem-ne, qui vulgui treballar en un entorn urbà, el més normal és que vagi a la vora de la seva feina. Això ens porta a unes ciutats en què el sòl és molt car i, en canvi, a uns municipis, a uns pobles que a poc es van abandonant. A veure si amb el Covid això reverteix, però la situació és aquesta. En quart lloc, que quedi molt clar que a Espanya l'habitatge es veu com un negoci, no com un dret. És a dir, qui vol tenir més rentes, el que fa és comprar-se un pis. A veure si quan em jubili puc tenir, diguem-ne, doncs aquests beneficis. Que quedi molt clar que, diguem-ne, aquesta idea especulativa de l'entorn immobiliari, el que està produint és la situació actual. I a partir d'aquí,
la rendibilitat que donen els dipòsits és tan baixa, que surt molt més a compte tenir un pis llogat amb unes certes condicions que no pas, diguem-ne, veure'l com un dret dels ciutadans a ocupar aquest espai. Fixeu-vos que l'element central que, diguem-ne, ens ha portat a la situació actual, jo crec que és una lluita fratricida, sense diàleg, entre l'Estat i les comunitats autònomes. L'Estat i les comunitats autònomes s'han impugnat títols competencials independentment de si la regulació era bona o no era bona per la ciutadania. És a dir, ens trobem en una situació en què difícilment avançarem si tot ho resolem en el Tribunal Constitucional. Aquí necessitem, abans d'engegar polítiques públiques, concertar on anem. Llavors, és urgent que hi hagin grans acords. I en els últims 200 anys, a la península Ibèrica, li ha anat molt millor sempre que hi ha hagut acords. Per tant, ara mateix estem en un moment en què els que estem aquí en aquesta sessió d'avui veiem com tremola el nostre entorn. La màxima expressió és l'Arsal, la llei 27-2013, en què el ministre Montoro feia servir una frase que jo quan la vaig sentir vaig botar de cadira, que és una administració, una competència. És molt difícil dir una frase més inconstitucional que aquesta, perquè, per exemple, en medi ambient, totes les administracions tenen competències. Per tant, fixeu-vos que no hi ha un model d'estat, no hi ha un model territorial, no hi ha un model d'actuar respecte a l'urbanisme i al règim del sòl, i no hi ha particularitats urbanístiques. Es gestiona exactament igual Llagostera que Sabinyànigo, perquè els habitants són els mateixos. Es gestiona absolutament igual un municipi del centre de la península que Lloret de Mar, que potser quan li arriba el mes de febrer, març, abril, la població pot arribar-se a duplicar, triplicar o quintuplicar. Per tant, fixeu-vos que hi ha una manca de voluntat de pactar per tenir espais de gestió de qualitat que ens permetin assolir, diguem-ne, uns debats que no siguin merament, diguem-ne, senzillament competencials. Val? Què passa? Que quan arriba l'any 2008, la crisi immobiliària ens enganxa amb el peu canviat. I l'exemple millor que es pot posar és un pis a la costa, que hi ha una hipoteca de 300.000 euros que el titular de la hipoteca no el pot pagar i el pis en val 150.000. Els bancs que s'han quedat amb aquests pisos, amb aquests hedge funds, amb aquests, diguem-ne, actius tòxics, molt bé, diguem-ne, el que intenten és tenir-los tancats per intentar que amb el pas del temps que torni a créixer el valor immobiliari i a partir d'aquí no perdrà tant. Això al Japó li va portar una reacció molt lenta i li va portar una crisi que li va durar molts anys. Per què passa això? Doncs passa perquè, com que des del sector públic van passant coses que no actuem d'acord amb el que es necessita, a poc la ciutadania es va organitzant fins al moment de que ara mateix la plataforma d'afectats a la hipoteca o empreses com Desocupa són el camí més ràpid en cas de que hi hagi un desnonament. Ara mateix es paren més desnonaments gràcies a la PA que no pas per una actuació judicial. No sé si heu pogut veure últimament alguns reportatges a la televisió que hi ha que parlen de l'empresa aquesta que es diu Desocupa, en la qual, diguem-ne, hi ha una empresa que són la majoria antics, diguem-ne, porters de discoteca, que la gent, en comptes de posar una demanda que li costarà 12, 18 mesos, el que fa és intentar buscar una manera de que facin fora a l'ocupant del seu pis d'una manera ràpida. Aquesta tensió institucional no resolta porta a que el ciutadà es mogui en d'altres camps. I avui parlarem de què fa el ciutadà quan l'administració no es mou. Acabo la part introductòria i ara contestem preguntes. Aquí, des d'un punt de vista estrictament de l'habitatge, ha de quedar molt clar que la solució no és una solució màgica, no existeix. I ha de quedar molt clar que passa per un gran acord i una voluntat política d'anar en una direcció. Mentre a Catalunya i a Espanya no hi hagi un parc immobiliari públic d'acord amb el sistema, diguem-ne, europeu, estàndard europeu, mentre no tinguem on atacar les emergències residencials, mentre no tinguem instruments per fer una política que permeti que la gent tingui on viure, mentre no puguem avançar cap aquí, no aconseguirem una solució. I l'índex de limitació de preus, de referència de preus, a la meva opinió, pot ser una bona mesura. Pot ser una bona mesura, sobretot per municipis com Barcelona. Però que quedi molt clar que quan una persona no pot pagar lloguer, que l'índex de referència li marqui un tope, li és igual, perquè tampoc podrà pagar aquella quantitat. Per tant, estem parlant d'emergència habitacional, de persones que no tenen on anar. Algunes, diguem-ne, que són absolutament objecte de protecció dels serveis socials. Un segon element que em sembla que és molt, molt rellevant, diguem-ne, tenir en compte,
És que ni en el moment actual, ni en el moment actual, hem estat capaços d'introduir mesures imaginatives que anessin en una altra direcció, que, diguem-ne, poguéssim pensar una mica com podem avançar d'una manera que veritablement respongui a una situació. I aquí, la figura del Covid ha produït una situació que ens ha parat el que teníem, eh? Però jo vull posar de manifest que en alguns municipis que estan rodejats de moltes fàbriques, i vull posar un exemple, com el cas d'Abrera, els pisos de lloguer que trobes als portals immobiliaris són un, dos. Agències immobiliàries d'Abrera, a mi m'han explicat que hi ha persones que van a veure el pis amb els diners de la fiança, perquè saben que no hi ha pisos de lloguer. Per tant, fixeu-vos que en allà on les fàbriques, els llocs de treball estan a la vora del teu habitatge, hi ha un èxit, diguem-ne, molt fort des d'un punt de vista de l'activitat econòmica. Què ha passat en els últims anys? Que molts alcaldes i alcaldesses, sobretot de grans municipis, s'han carregat les zones industrials per posar-hi habitatge. Sí? Què busca la majoria, sobretot parelles joves? Busquen viure a la vora d'on aniran a treballar. Aquest element a mi em sembla molt important i és que aquí del que es tracta és de veure quins desplaçaments tenim i quins són els costos de l'habitatge. Al final, les persones faran aquesta equació. Sí? Fixeu-vos que, diguem-ne, com a últim element de reflexió, em sembla molt important que els jutges fan una interpretació estrictament, diguem-ne, aplicativa del dret. Jo, els jutges, els disculpo. Vull que quedi clar que si vosaltres, si jo, tenim difícil aplicar les normes, imagineu-vos els jutges. Quina culpa tenen els jutges d'aquestes lleis tan dolentes? Per tant, jo els jutges, de veritat que els disculpo, perquè si jo, quan interpreto una norma, l'estic llegint, com avui farem, doncs no m'aclaro, imagineu-vos ells que han de resoldre, diguem-ne, situacions absolutament, diguem-ne, doncs, passades en el temps i que clarament ens porten a que, diguem-ne, hagin de manifestar-se sobre temes que moltes vegades ja són història. Sí? Ah, bueno, aquí en principi no hi ha cap intervenció, diguem-ne, per contestar. Sí? Bé, continuo. Ei, un momentet, un segon. Sí que ha passat. Un segon. Un segon de res. Bé. Aquí vull aturar-me un momentet a tractar un tema, perdó. Se sent, no? Sí, d'acord. Aquí vull... Un momentet. Vull aturar-me un momentet en el tema de... en un tema que m'ha semblat molt rellevant, que és el tema de quines competències té el municipi en matèria de règim local. Aquest és un tema que jo vull que reflexionem un momentet i que veieu a on ens hem posat i que no sigui aquest precisament el problema principal. Queda molt clar que l'article 25 de la llei de bases, en el seu apartat segon, lletra A, estableix que tenim unes competències en matèria d'habitatge i en matèria d'urbanisme. I al mateix temps, l'article 66 estableix, diguem-ne, que és del text refós de la Llei Municipal de Règim Local de Catalunya, estableix, diguem-ne, quines competències tenim en matèria d'habitatge. D'acord? Aquí, si ens n'anem a l'article 8 de la Llei del Dret a l'Habitatge, a la redacció que ha tingut recentment en l'última modificació, doncs les competències en matèria d'habitatge dels ens locals s'han ampliat d'una manera, diguem-ne, força rellevant. Si us hi fixeu, aquesta matèria, diguem-ne, de les competències dels ajuntaments en matèria d'habitatge ve desenvolupat també per la Llei de Serveis Socials i el seu catàleg, que estableix, diguem-ne, que l'emergència habitacional i tot el que siguin mesures de coordinació en l'àmbit del que és l'habitatge, doncs els ajuntaments hi tenim, diguem-ne, competències. Vale? Clar, quines competències són aquestes? Pròpies, delegades o distintes de les pròpies? Hem de començar per aquí, perquè, diguem-ne, si no aclarim exactament de què estem parlant, tindrem un problema important. Bé, doncs, fixeu-vos que el que ha passat amb l'Arsal
És una veritable vergonya, però aquest no és objecte de la sessió. Però de les sentències que hi ha hagut de l'Arsal, que ha quedat com un veritable gruyer, doncs queda molt clar que la reforma de l'any 2013 no va estar ben enfocada. Això ja ho ha dit moltes vegades el doctor Tomàs Font i el Paco Velasco, ho han dit moltes vegades. Ara bé, sí que m'interessa que, si teniu un moment, analitzeu el fonament jurídic 13è de la sentència 41/2016. Aquesta sentència resol, entre d'altres, la impugnació de la disposició addicional de l'Arsal que li passa les competències en matèria d'educació dels ajuntaments a la Generalitat de Catalunya o a les comunitats autònomes. Sí? Fixeu-vos què diu l'Arsal. Fixeu-vos què diu el Tribunal Constitucional. Diu el Tribunal Constitucional que quedi molt clar que l'article 25 de la Llei de Bases, en allà, no hi ha les competències pròpies en sentit estricte, sinó el llistat de les matèries sobre les que cal tenir la competència pròpia. I la competència pròpia pot ser o estatal, si penja del 149, o autonòmica, si penja del 148. Que quedi molt clar que totes aquestes feines que hem estat fent l'Ajuntament de Terrassa, Barcelona, Granollers, Badalona, posant multes als pisos buits dels grans tenidors, el que ens ha resolt el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya amb la sentència de l'any 2017, que després comentarem, el que ens ha resolt és que els ajuntaments no teníem competència per realitzar el que estàvem realitzant. Per tant, el punt de partida és que la llei del dret a l'habitatge i la redacció de la llei del dret a l'habitatge s'ha fotut un embolic amb les competències municipals en matèria d'habitatge respecte dels ajuntaments que encara ens estem recuperant. Perquè aquí del que es tracta és que si la llei del dret a l'habitatge diu que les competències són pròpies, són les competències que tenen que estar finançades per la Generalitat de Catalunya. Si no són pròpies, m'has de fer el conveni de delegació. I si són impròpies, tinc que explicar que no posen en risc la sostenibilitat. És que si no aclarim els tres conceptes, tenim un problema rellevant. A partir d'aquí, fixeu-vos que en un recent article d'aquest any passat del Rafa Giner d'Asensio, que obria una porta de reflexió molt interessant i que, clar, vull dir, veure l'escrit et fa feliç, però és que molts ja ho pensàvem anteriorment en el sentit de que quedi molt clar que el que digui la llei autonòmica, el que digui la llei autonòmica és rellevant per qualificar com una competència com a pròpia o impròpia. Que quedi molt clar. Per tant, l'habitatge ara és una competència pròpia. Abans de la reforma de la llei del dret a l'habitatge i d'acord amb la jurisprudència establerta pel Tribunal Constitucional, les mesures de foment i les mesures d'intervenció eren competència de la Generalitat de Catalunya. El primer que necessitem és aclarir quina autopista agafem. Si l'autopista per anar al municipi del costat, per anar a 50 quilòmetres o per anar a creuar tota Europa. Hem tingut un veritable, diguem-ne, batibull conceptual a la llei del dret a l'habitatge que ha estat resolt d'una manera aplastant per part del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, interpretant que els ajuntaments no teníem competències per dictar mesures en relació als pisos buits. I una interpretació possible, que és la que jo he defensat amb els recursos i que molts altres defensàvem, el Pablo Feu, l'Aleix Canals, molta gent defensem que era suficient els títols, però és que les sentències, a partir de l'any 2017 que ha dictat el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, són molt difícils de rebatre. Hem tingut un redactat molt confús i quan parla la llei de l'administració competent hauria de deixar clar quina és. Per tant, aquesta defectuosa tècnica normativa és filla d'un veritable problema competencial i d'una estructura territorial poc analitzada que tenim a Espanya. De tal manera que els ajuntaments a poc anem fent més coses en què no hi ha estudis econòmics de les lleis, no hi ha la qualificació de les competències com a pròpies o delegades o, diguem-ne, complementàries, impròpies, diguem com vulguem, i de mentre el Tribunal Constitucional ha mogut la seva interpretació. Que quedi molt clar que, almenys a Granollers, la interpretació que fem de la normativa autonòmica, la que sigui, serveis socials, educació, habitatge, la que sigui, és que el que digui la llei autonòmica és la competència que té l'Ajuntament de Granollers. La llei de bases de règim local no pot venir a treure-li competències a l'Ajuntament de Granollers en un àmbit de la llei autonòmic que la llei autonòmic desplega una competència. Que quedi clar. Per tant, aquest lío que hem muntat i que es tracta en el fonament jurídic 13 de la sentència 41/2016, me sembla que és molt rellevant participar-hi. Petit comentari per acabar aquesta diapositiva. El Tribunal Constitucional agafa i diu que s'ha d'interpretar
aquesta disposició de l'Arsal que estableix que s'han de passar les competències a la Generalitat de Catalunya sense expulsar de l'ordenament jurídic, sinó que interpretant que hi ha una competència pròpia. Per tant, les ganes d'ajudar que té el Tribunal Constitucional a les competències estatals ens ha deixat, diguem-ne, tots tremolant. Recordem-nos que aquí hi ha un element molt important, que és que hi ha un article, l'article 71 del text refós del 86, que diu que sin perjuicio de supuestos de financiación concurrentes previstos por la ley, las corporaciones locales no costearán servicio del Estado a las comunidades autónomas, salvo las formas de colaboración voluntaria a la prestación de los mismos. Obligatòriament hem d'anar a la concertació amb la Generalitat. Obligatòriament hem de fer l'anàlisi econòmic de quan costen les coses. Llavors separaríem la funció urbanisme d'habitatge respecte de la política d'habitatge, perquè la funció urbanisme la podem fer perquè tenim, diguem-ne, els equips corresponents i la funció habitatge. Però una altra cosa és si un municipi de 5.000 habitants ha de tenir habitatges per realitzar emergència habitacional. Aquí és un tema que us vull abrir una mica de debat a continuació. Sí? Concretant molt, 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 d'on ve el problema? D'on ve el problema? Doncs el problema ve, en especial, de la sentència 93/2015. Cuidado, aquesta sentència és una sentència que resol la impugnació de la llei andalusa d'habitatge, però que quedi molt clar que quatre magistrats van fer un vot particular, un adherit i tres vots particulars. És un tema més que dubtós. Més que dubtós. D'acord? Quina idea té la llei, quina idea té el Tribunal Constitucional per expulsar de l'ordenament jurídic aquesta llei? Perquè li hem de donar en compte i aquell motiu. Doncs el que diu és que hi ha una llei, que és la llei 1/2013 estatal, que desenvolupa el 149.13, les bases, diguem-ne, del desplegament de l'economia general. Que quedi molt clar que en allà on hi hagi una norma de contrast desenvolupada per l'Estat i la comunitat autònoma crea un règim de drets diferent que col·lisioni amb la regulació estatal uniforme, el Tribunal Constitucional, presumiblement, pot arribar a expulsar l'ordenament jurídic d'aquesta norma. El punt de partida inicial de qualsevol precepte és aquest. I aquesta reflexió constitucional, per què us ho dic? Perquè a la part segona de la sessió, cadascun dels que esteu aquí haureu de tenir una opinió de quina és la norma d'aplicació respecte de la matèria d'habitatge en el vostre ajuntament. Dit d'una altra manera, acabem la sessió, em truca l'alcalde i em pregunta: alcalde, puc multar un pis, Alfred, puc multar a un pis buit a Granollers o no? Doncs li contestaré amb la visió històrica de què ha dit el Tribunal Constitucional i la regulació actual. Una mica la idea de la sessió és portar-nos en aquesta reflexió. Fa un gir el Tribunal Constitucional després, fa un gir, d'acord? Aquest gir es separa d'una sentència anterior, que era la 3787, que establia, diguem-ne, quina era la competència de la comunitat autònoma respecte, diguem-ne, de l'ús social de la propietat. I aquí, diguem-ne, en aquesta sentència que impugnava la llei també andalusa de reforma agrària, doncs, una miqueta el que deia és que no tota regulació que faci les comunitats autònomes ha de, diguem-ne, vulnerar la Constitució. D'acord? No tots els casos té que haver un tractament jurídic uniforme. En aquell moment, va dir, en aquell moment. I diu, en caso contrario, semejante uniformidad, ciertamente sería incompatible con la autonomía constitucionalmente garantizada, de manera en lo que se refiere al ejercicio de derechos y al cumplimiento de los deberes constitucionales. Fixeu-vos que una miqueta, aquí, l'any 87, donava una certa plasticitat, una certa diferència dels motius en els quals podien portar a l'actuació de les restriccions en matèria del dret social de la propietat. En posterioritat, el Tribunal Constitucional, en aquesta sentència del 2015, diguem-ne, fa un pas enrere, però després, el 16 de 2018, sembla que fa un pas endavant, sembla que fa un pas endavant. I el que diu, diguem-ne, aquí, és que directament, com que la Comunitat Autònoma de Navarra ha justificat els interessos, d'acord, i té la competència sectorial, d'acord, i a més, no ha desenvolupat l'Estat una norma de contrast, aquí, si bé hi ha un cas, diguem-ne, molt important a tenir en compte, que és el caràcter temporal, el Tribunal Constitucional ho salva. Sí? Per tant, ens movem en aquestes tres, diguem-ne, línies d'actuació, una més, diguem-ne, previsiva dels anys 80, una més restrictiva l'any 2015 i una més àmplia l'any 2018. Sí? A partir d'aquí, què ha fet l'Estat? L'Estat no s'ha quedat parat. L'Estat ha desenvolupat, diguem-ne, els seus títols incidentals en l'àmbit de l'habitatge. Títols incidentals, perquè tornem-hi, diguem-ne, la competència seria una competència autonòmica. El que passa és que els plans estatals de vivenda i les actuacions en matèria d'habitatge han vingut, diguem-ne, a desenvolupar-se d'una manera, diguem-ne, absolutament, diguem-ne, desaforada.
Què juga un paper molt important aquí? Doncs que hi ha una reforma del text refós de les llengües locals que preveu el tema de la reforma de l'IBI per desocupació. Per tant, hi ha alguns ajuntaments, entre ells l'Hospitalet, molts altres, que han començat a aprovar els padrons, els habitatges buits, per veure si estableixen aquest recàrrec que ha de ser en els habitatges que hagin estat vigents a partir del 31 de desembre de l'any anterior. Per tant, diguem-ne, s'entén que tenen que ser per tant a partir de l'any següent. L'Estat no s'ha quedat parat. L'Estat ha anat fent coses. El que passa és que, des del punt de vista de la tècnica competencial de el que seria la matèria habitatge, no ha avançat d'una manera, diguem-ne, que intenti resoldre la problemàtica que tenim al davant. Sí? A partir d'aquí, en l'àmbit judicial, hi ha un element importantíssim, que és que reunits el 21 de febrer del 2020 els jutges de l'Audiència Provincial de Barcelona doncs, estableixen un document que us l'enviaré perquè el tingueu, i a partir d'aquí el que estableixen és que la normativa autonòmica en matèria d'habitatge no ha de ser un requisit de procedibilitat respecte de l'execució dels desnonaments. A partir d'aquí, els jutges consideren que aquest és un tema que és una norma administrativa i un bon exemple doncs, que us poso és aquesta sentència, que és la sentència que és diguem-ne, bastant recent, és la sentència 920/2020 d'1 de desembre, que a més és sobre un tema d'un desnonament al municipi de Granollers. Per tant, aquí, si bé és veritat que la demanda civil diu clarament la llei d'enjudiciament civil que s'hauran d'acompanyar la resta de documents que siguin obligatoris, doncs aquí els jutges no entenen que el tema de l'oferiment social i el tema de la situació que tingui la persona, diguem-ne, que està objecte del desnonament, doncs que tingui que ser, diguem-ne, un requisit de procedibilitat. Aquest és un tema absolutament central i que no ajuda a la situació que tenim en l'actualitat, però que, diguem-ne, d'aquí no s'han mogut els magistrats i en el camp civil així ho han interpretat, diguem-ne, d'una manera molt clara. D'aquí, de tot això que us he explicat, on arribem? Doncs que quedi molt clar que la visió que en té el Tribunal Constitucional és que quan la regulació en l'àmbit autonòmic restringeixi d'una manera que el títol de la restricció pugui afectar o bé drets a través d'un decret llei o bé una regulació que en podríem entendre de drets que afecten a la base general econòmica de l'actuació de tot el país, de tot l'Estat, i que a partir d'aquí pugui suposar una diferència entre territoris, és possible que la deixi sense efecte. En el cas dels decrets lleis catalans que ara comentarem, el debat és un altre. El debat és que els ha tombat perquè eren decrets lleis i, per tant, no admet que les mesures restrictives de drets fonamentals es tramitin mitjançant la figura del decret llei. Ara ho comentarem. Però des d'un punt de vista més, diguem-ne, global, és a dir, si tramitéssim una llei autonòmica de l'habitatge amb els títols corresponents, en la meva opinió, que donaria una seguretat absoluta. És una llei estatal que facultés el desenvolupament de les polítiques autonòmiques en uns marges adequats. Això no ho tenim. I mentre l'Estat no avanci en aquesta direcció, doncs ens trobarem cada vegada que aprovem una llei de l'habitatge amb una tensió institucional que als operadors jurídics, com vosaltres i jo, l'única cosa que li podem dir als nostres electes és que, alcalde, no és segur que aquest tema el guanyem. D'acord? A partir d'aquí, diguem-ne, què requeriríem? Doncs requeriríem un gran acord entre l'Estat i les comunitats autònomes on quedin clars que les fronteres, el 149.1.1 i el 149.13, no col·lisionaran amb el desenvolupament de la competència autonòmica en matèria d'habitatge. I a partir d'aquí, el que s'hauria és de desplegar un corpus juris que donés una seguretat a l'actuació i que a partir d'aquí, diguem-ne, doncs, avancéssim d'una manera coordinada. Això que us estic explicant, que és la forma d'intentar arreglar les coses, us he de dir que està molt lluny i que persones, una mica amb el perfil que jo defenso, que són els acords, doncs cada vegada tenim més tendència a plantar tomàquets, si em permeteu l'expressió. Perquè que quedi molt clar que l'espectacle que ha donat Espanya en relació a les mesures restrictives per motius del Covid ha estat històric. És a dir, l'Estat espanyol va creure que amb l'aixecament de l'estat d'alarma era suficient que en l'àmbit sanitari les competències que tenien les comunitats autònomes en les seves lleis eren suficients per introduir restriccions. I aquí els tribunals, cadascú ha resolt amb el seu criteri, fins que després s'han reunit els jutges i han dit anem a acabar aquesta disbauxa. Tenim un estat que en comptes d'intentar pactar què anem a fer, fa per després recórrer. Llavors ens trobem en situacions tan rocambolesques
en què el Tribunal Constitucional ha d'ajudar a l'Estat, li ha de donar un capotazo cada vegada que dicta una sentència. La que és una sentència molt exemplificada del que estic parlant és la sentència que resol la impugnació de la llei 57-2003 de les grans ciutats, que, si us en recordeu, establia la possibilitat de que a la Junta de Govern local hi haguessin regidors no electes. Doncs això l'any 2013 ho va expulsar l'ordenament jurídic al Tribunal Constitucional, però va haver de dir que tots els acords adoptats són legals. Jo, en el meu background, en la meva idea que tenia de jurista, és que la deficitària composició de l'òrgan col·legiat porta a la nul·litat dels acords. Doncs no. Ara resulta que el Tribunal Constitucional torna a ajudar a l'Estat una vegada i una altra. Per tant, mentre ens movem en aquest àmbit, diguem-ne, que ve és molt, si em permeteu, ochentero, sí? Us en recordeu, no? Alaska, la brujaveria... No ens hem mogut d'aquella època. No ens hem mogut d'aquella època. I tenim juristes de primeríssima fila, de primeríssima línia, que estan a les universitats. I a Europa, algunes lleis tenen uns estudis llarguíssims i són lleis molt curtes. A Espanya, les lleis són llarguíssimes i els estudis són molt curts. Llavors, aquest corre, corre, corre produeix la situació a la que estem actualment. Sí? Deixo un momentet de compartir la sessió. Ah, d'acord. Em pensava que hi havia alguna pregunta. Val? Fins aquí l'explicació del per què hem arribat aquí. D'acord? Fins aquí l'explicació del per què hem arribat aquí. Ara, a la segona part, m'interessa analitzar quin és el sistema de fons que ha quedat a l'ordenament jurídic de l'habitatge a Catalunya i, diguem-ne, quines opcions tenim per actuar. Sí? Quines idees, diguem-ne, podem tenir i què podem fer. Aquí torno a dir el que he dit abans, que és que sé perfectament que un municipi de 2.000 habitants té una diferència molt gran respecte d'un altre municipi que en tingui, diguem-ne, que en tingui 80.000. És molt diferent una de l'altra. Abans, a l'inici de la sessió, us he parlat de que hem perdut 22 sentències. Bé, ara us vull donar una bona notícia. Una bona notícia. Hem perdut 22 sentències, però, clar, m'explicava l'altre dia un dels responsables d'urbanisme a l'Ajuntament de Granollers que, home, Alfred, les hem perdut, però les hem guanyat. Per què? Perquè la pressió jurídica a la Sareb ha portat a que els pisos ja no estiguin buits. És a dir, el que no pot fer l'Ajuntament, el que no pot fer l'administració és quedar-se parada, perquè a poc els barris es van deteriorant. A poc el barri va canviant. En aquesta segona part vull parlar d'aquesta situació, de que a vegades perdem però guanyem, perquè és que estem en un moment en què fins i tot perdent podem demostrar, diguem-ne, on estem. L'Ajuntament de Mataró va intentar, diguem-ne, el confinament de persones a l'època del Covid perquè sabia que estaven contagiades. I el jutge els hi va denegar. Perdoneu, va perdre, però va guanyar. Va perdre perquè va guanyar, perquè va posar de manifest que el sistema institucional que tenim és una autèntica catàstrofe. Per tant, no vull parar, no vull pensar que els que som de l'àmbit institucional local pararem de lluitar per aconseguir un marc competencial propi i l'autonomia local. Jo crec que hem d'avançar. I d'acord que estem parlant de recursos públics i que estem parlant de molt d'esforç, però el que no pot ser és que des del món local ens quedem parats. El món local és el motor de canvi de la societat. A partir d'aquí, jo crec que, diguem-ne, hem jugat un paper clau a l'època de la crisi, l'estem jugant a l'actualitat i en el futur serem absolutament rellevants. I que quedi molt clar que en països en què no hi ha acords, la societat civil i els ajuntaments poden arribar a tenir més rellevància que, diguem-ne, el que està fent la comunitat autònoma o el que està fent l'Estat. Tenim un país veí, que és Itàlia, que durant molt de temps no ha tingut govern. La societat civil ha governat el país i aquí hem viscut situacions, com per exemple el paper de l'ANC, que jo no sé si l'ANC no ha manat més que els partits polítics. Per tant, fixeu-vos que anem a un moment en què la figura clàssica de l'Ajuntament, la figura clàssica del poder públic, una mica es desfà. Per tant, hem de tenir una posició local clarament solvent i clarament tendent amb una finalitat. Què intentem atacar? O què us vull convidar jo a intentar, diguem-ne, reflexionar? Doncs he intentat fer-vos una sistemàtica del que jo considero que tindríem que atacar i a partir d'aquí, si esteu d'acord o no, eh? Però, diguem-ne, quines són les matèries que hauríem de donar-li una volta? Eh? Doncs, en primer lloc, un primer paquet de matèries que tenim, que és un camp clau, és el deure de conservació i l'envelliment del parc immobiliari. Aquí juga un paper central, diguem-ne, que els barris no se'ns degradin. Si els barris se'ns degraden, quan anem a intentar millores, quan anem a intentar mesures, els autòctons encara s'enfaden més.
Jo he viscut una conversa amb un alcalde que em deia, mira, el fet que sàpigues que ara el que faré en els propers mesos és treure els bancs i les fonts d'aquestes places, perquè ningú pugui anar allà a fer botellón ni agafar aigua del carrer. Quan ho ha fet, els veïns autòctons ho han vist bé. Aquí hi ha un concepte que jo us convido molt a que hi reflexioneu, que és l'ambient urbà. Necessitem que, per deteriorament de l'estat de les relacions veïnals, no es deteriori tot el que és l'ambient urbà. I a partir d'aquí hem d'estar preparats per comunitats de propietaris en què les portes de baix estan esbotzades, per tant, mai més la porta de baix estarà tancada, el pagament de les elements comuns no es realitza perquè els pisos estan ocupats de forma il·legal i no tenen recursos, i a partir d'aquí es produeixen unes noves dinàmiques de funcionament que tenim que tenir un títol o una manera d'actuar en allà dintre. El deure de conservació jugarà un paper molt important. Per tant, el que necessitem és que els barris no es gatitzin i que no s'obri, diguem-ne, un ambient clarament de degradació. En aquest camp, l'Ajuntament de Granollers porta instal·lades més de 100 portes blindades. Quan el veí veu que hi ha hagut una ocupació il·legal i l'ocupa pel motiu que sigui, se'n va i apareix la brigada municipal i apareix el funcionari municipal i en allà parlem amb el gran tenidor i li diem urgentment posa una porta blindada ara mateix. I diu, no, és que no tinc mitjans, ho poso jo i m'ho pagaràs tu amb una execució subsidiària. Sí, l'Ajuntament ho posa al veí, no se sent, diguem-ne, abandonat. Aquesta paraula de l'abandonament dels barris, apunteu-la bé, perquè jo tinc tendència que quan surto de veure els alcaldes me'n vaig a prendre un cafè en alguns barris i parlo amb la gent. Per tant, algunes vegades, si alguns alcaldes i alguns funcionaris municipals escoltessin el que diu la gent, és increïble. Per tant, fixeu-vos que aquí, a l'habitatge, va molt lligat al tema de la degradació urbana. Per tant, una idea hem de tenir. Dos, ha de quedar molt clar fins a on arriba la resposta pública en matèria d'habitatge. Aquest és un tema molt difícil i que ara, recentment, la Generalitat de Catalunya ha aprovat una ordre en què estableix quines són les ajudes en matèria d'habitatge i quins són els límits en matèria d'habitatge. I en allà hi ha la política pública autonòmica, que quedi clar que els llindars de l'article 10 de l'ordre que analitzarem a continuació estableixen quins són els marges de les ajudes econòmiques. L'Ajuntament de Granollers dona ajudes d'emergència. Però, clar, la pregunta és fins quan dones ajudes d'emergència? Perquè una persona que no té ingressos, una persona que, diguem-ne, té diferents fills o que té al càrrec persones grans i que no té ingressos, directament no pot pagar un lloguer. Fins a on arriba la resposta pública? Aquest és un tema absolutament, diguem-ne, conceptual i que és molt important perquè siguem creïbles. Tres, o bloc número 3 de matèries d'actuació. Tot el que siguin mesures de foment, mediació i arbitratge en favor de l'ambient urbà, me sembla que és una mesura boníssima. Tot el que sigui col·legi d'advocats, mediació, tot el que sigui posar en contacte grans tenidors amb els ocupants, tot el que és, diguem-ne, oficines d'habitatge en els que s'obren, diguem-ne, procediments d'arbitratge. Jo crec que el camí de la mediació és un dels temes a, diguem-ne, investigar i avançar. I nosaltres ho fem a través de l'Oficina d'Habitatge de Granollers i les mesures són molt bones i les situacions són molt bones. Quart lloc, tot el tema del que són els pisos tancats. És el gran problema que tenim. Si tenim pisos tancats, el primer que ens apareixerà és, segurament, màfies que esbotzen pisos. El problema que tenim amb els pisos tancats, quan són de grans propietaris, és que el propietari és invisible i no tenim interlocutors. No sé si heu intentat vosaltres parlar amb la Sareb o parlar amb algun d'aquests gestors. Ara comencen a poder parlar, però fins ara era impossible parlar amb la Sareb. La Sareb no existia. Per tant, quin gran canvi que hi ha hagut a la societat catalana. Fins ara, un dels elements que defineix la ciutat mediterrània és que els veïns són identificables o són identificats. Ara hi ha com una mena de fons d'inversió, representants, immobles que estan en execució. Ens trobem en situacions absolutament increïbles. Conec el cas d'un traster en un municipi que no se sap de qui és i que l'està ocupant una persona des de fa 19 anys. Fixeu-vos que, diguem-ne, en una execució hipotecària, doncs es devia perdre aquest traster, no va aparèixer. Va passar d'un banc a l'altre, el banc se n'ha desentès, ha fet fallida el qui ho portava i a partir d'aquí hi ha el dubte de qui és aquell traster. Doncs això, hi ha veritables professionals que saben que hi ha pisos que en supòsits de divergència entre entitats o litigis que porten, diguem-ne, un temps molt llarg o possiblement suspesos, doncs aquests són la veritable estrella del que serien les portes rebentades, fins al punt de que si ara us aneu al Google i poseu busco piso per ocupar, trobareu a l'Idealista o trobareu a altres, a Segunda Mano, etc., trobareu ofertes de lloguer
i peticions de lloguer, persones que demanen, per favor, que per 500 euros ocuparien, pagarien a una màfia i ocuparien aquest espai. Això ens està passant ara en aquest país. A partir d'aquí, problemes de convivència, portes tapiades, les connexions fraudulentes. En aquest tema necessitem tenir una política d'actuació. A partir d'aquí, en el bloc 6è, us he classificat el que podríem dir l'ús anòmal de l'habitatge. Respecte a l'habitatge buit, ara tindrem, farem comentaris, però sí que podríem anar sobre infrahabitatge i sobreocupació. Infrahabitatge i sobreocupació ha quedat intacte, no el tema de l'habitatge buit, que després ho comentarem. Però infrahabitatge i sobreocupació ha quedat intacte. Per tant, aquest tema del que és l'ús anòmal de l'habitatge, podem avançar. Que quedi clar que ens anem a noves formes delinqüencials. En la meva opinió, quan hi ha una aglomeració molt forta de pisos ocupats i una mena de manca de control social respecte del que s'hi realitza en aquell barri, és quan arriba la degradació. No estic dient que quan hi hagi pisos ocupats hi hagi degradació. No estic dient això. Estic dient que quan hi ha molts pisos ocupats i l'actuació pública deixa d'aparèixer, perquè es dicten mesures de conservació de l'habitatge, però és que l'ocupa no és el titular, per tant no li enviem a ell, li enviem al propietari. Per tant, fixeu-vos que la nostra interlocució amb aquella persona que hi viu és molt difícil. Llavors, cap on hauríem d'anar? Doncs intentar no tenir pisos buits i si tenim pisos buits, que estiguin ocupats per persones amb perfil vulnerable, famílies, diguem-ne, de l'entorn que podríem dir de serveis socials. I a partir d'aquí, intentar les regularitzacions de les sessions o intentar cercar, diguem-ne, les sessions temporals, per via de l'acord. Per via de l'acord. A Granollers ens hem passat molt de temps, en concret 3 anys, enviant cartes a grans tenidors, oferint acords, oferint, diguem-ne, sessions temporals, etc etc. Ara hem aconseguit, com molts ajuntaments, Vilanova, Rubí, molts altres ajuntaments, un acord de cessió de la Sareb de diferents blocs en què hi ha pisos ocupats i desocupats. En aquí, el que hem fet és legalitzar l'ocupació il·legal de persones que són famílies vulnerables. Per tant, aquestes persones hem de tenir un discurs. I aquest és un tema molt important, que és que respecte de les famílies vulnerables, el poder públic ha de tenir un discurs, perquè el que jo no acabo d'entendre massa bé des de l'àmbit judicial és la confiança que té l'àmbit judicial en els serveis socials. És a dir, desnonen pensant que l'Ajuntament reubicarà aquella família, perquè si no, situacions que estem veient a la televisió diàriament són inexplicables. No em dieu que aquí no tindríem que obrir uns protocols d'actuació i de col·laboració amb els serveis socials molt diferents dels actuals i no anar a cop, diguem-ne, de WhatsApp o a cop de Twitter advertint dels desnonaments que hi ha previstos pel dia següent, per exemple, a la ciutat de Barcelona, que jo segueixo diferents gent que t'ho adverteixen. De tot això que estem parlant, hem de tenir una línia d'actuació. El problema és en el municipi petit. Qui fa això? Doncs sol caure en el camp dels serveis socials. Però quan els serveis socials es veuen desbordats, qui ho agafa és l'alcalde. Per tant, l'alcalde amb la policia, l'alcalde amb la Generalitat. Per tant, estem en un moment en què no hi ha un tècnic que li podríem dir d'emergència habitacional. Fixeu-vos que aquí tenim un problema. A partir d'aquí, un dels altres temes que hem de tenir sobre la taula és la inseguretat jurídica i aquest és un punt de partida. Jo, al final de la sessió, us vull parlar com ho volem enfocar a Granollers. Quedi molt clar que la càrrega dels serveis socials és una càrrega importantíssima i, sobretot, tot el que siguin processos administratius desfavorables, ho sabeu perfectament els que esteu tramitant mesures desfavorables contra els grans tenidors, a cada escrit que envia l'Ajuntament amb contingut d'acte administratiu desfavorable arriba una al·legació o un recurs. Cada vegada hi ha o una al·legació o un recurs. Cada vegada. La càrrega administrativa que ens ha produït tota aquesta situació ha desbordat l'àrea d'urbanisme i l'àrea d'habitatge. No sé si en els ajuntaments, diguem-ne, teniu la sort de tenir analitzades les càrregues de treball, però almenys a l'Ajuntament de Granollers, que és la capital mundial de l'estalvi, doncs nosaltres som 7 advocats. Per un municipi de 60.000 habitants, 7 advocats són molt pocs. Quan jo estava de secretària a Manresa, l'any 2005, hi havia 21 advocats i són 75.000 habitants. Per tant, nosaltres tenim un advocat a l'àrea d'urbanisme. Què porta? Urbanisme, habitatge, tot el que sigui execució urbanística, planejament, llicències i comunicats, més tot el que seria l'àrea de serveis i medi ambient. És impossible que un sol lletrat porti això. Què estem fent? Doncs, com tots, el que podem. Quin problema hi ha? Que avui en dia, per una situació concreta, es pot treure una conclusió de com ho fa l'Ajuntament. Llavors, aquesta debilitat administrativa, aquesta portada de diari, ens fa que no hi hagi planificació en l'actuació municipal, sinó que anem a cop de timó, a cop de volant,
cada vegada en funció de si hi ha pressió de la PA, si t'han ocupat diguem-ne, el vestíbul de l'Ajuntament, de si ara desnonen una persona que no pot caminar, de si ara desnonen una persona amb tres fills, etc etc. Per tant, aquesta càrrega administrativa conjuntament amb els serveis socials és el dia a dia del que tenim nosaltres al davant nostre i que ens produeix una dificultat molt forta a l'hora de reaccionar. Sí? A partir d'aquí, analitzarem quin és el sistema de fons en matèria d'habitatge. Com ha quedat la llei de l'habitatge? Com ha quedat la llei 24 de 2015? Com ha quedat el decret llei després del recurs d'inconstitucionalitat de l'any 2019? Però partiré d'una idea més conceptual, que és que què ens ha quedat tocat i què ens pot quedar tocat en el futur? Doncs que quedi clar que tot el que nosaltres hem de reflexionar, que tindrem problemes per actuar, i quan dic problemes, ara els concretarem, però quan dic problemes, i ara només us els apunto així, ara concretarem, però obriu la finestra de que la línia és de reflexió, per tant, ara podria sortir una subponència d'això que estic dient, és que el Tribunal Constitucional, a les tres sentències que analitzarem a continuació, s'ha carregat tot el tema que li podríem dir de les càrregues dels grans tenidors del lloguer social, desocupació, tot el tema del que és, diguem-ne, multes coercitives, etc etc. Article 42, anul·lat per la sentència de l'any 2021, ara ho comentarem, i ha deixat una mica en una situació desposseïda a el poder públic per actuar en aquest camp que li podríem dir de les multes coercitives en favor de no tenir els pisos buits per part dels grans tenidors. La pregunta que jo us faré, i a partir d'aquí tindrem una mica de debat, és que si s'han carregat les mesures coercitives, si es mantenen les mesures sancionadores. En la meva lògica, d'acord que el decret 64 de 2014 estableix que s'ha d'obrir, diguem-ne, o de manera simultània, un darrere l'altre, però obligatòriament els dos, un procediment de disciplina i un procediment sancionador. D'acord que ho diu, però jo sempre he entès el procediment sancionador com un exercici de segona tutela. És a dir, primer hi havia l'acte administratiu, diguem-ne, que produeix l'incompliment i, en acabat, hi ha la mesura sancionadora corresponent. Clar, la pregunta és, si el Tribunal Constitucional ha deixat sense efecte la capacitat coerciva respecte d'aquests pisos desocupats des de l'àmbit de l'habitatge, perquè s'ha regulat amb un decret llei, tenim la possibilitat d'aplicar mesures sancionadores? Aquest és un dels temes que vull tractar en detall. Un segon tema que ha deixat sense efecte és l'oferiment del lloguer social. Aquest és un tema que és central per la política d'habitatge dels ajuntaments i ara mateix ha quedat, diguem-ne, doncs, com un autèntic gruyer, i ara ho comentaré. En tercer lloc, ha deixat sense efecte l'obligació legal vers els jutges. D'acord? I queda vigent. Queda vigent, però us l'he posat aquí, diguem-ne, per anar molt alerta, la llei 11 de 2020, de mesures urgents en matèria de contenció de rendes, que és el que estableix, diguem-ne, el tema dels índexs de referència dels preus. Cuidado. Tenim un recent impugnació que té, diguem-ne, sembla que té 2 setmanes, que és el recurs d'inconstitucionalitat 6.289/2020 contra diferents articles d'aquesta llei. Per tant, aquesta llei també està impugnada. Fixeu-vos que aquí l'Estat, o els 50 senadors o 50 diputats, que sigui, doncs no deixa passar ni una. I, per tant, l'àmbit sobre el que tindrem un debat del que podem fer i el que no podem fer són en aquestes, bàsicament, 3 mesures. Sí? Punt de partida previ a la reforma de la llei del dret a l'habitatge. Dit d'una altra manera, per què hem perdut totes les sentències en què hem obligat els grans tenidors a posar els pisos, diguem-ne, a la cessió gratuïta o a que els posin en circulació? Doncs la doctrina, inicialment, és la fixada per la sentència 788/2017 de 21 de novembre. Sí? Aquesta sentència 788/2017 de 21 de novembre té un punt de partida molt important, que és que l'article 42 de la llei del dret a l'habitatge va ser modificada l'any 2001 en el sentit de retirar les competències dels ajuntaments. Clar, esdevé una mica difícil des d'un punt de vista argumentatiu dir que teníem competències per intervenir en els pisos buits, els grans tenidors, quan resulta que el propi Parlament de Catalunya l'any 2011 va modificar la llei de l'article 42. Per tant, aquí, home, doncs el punt de partida és molt, molt clarament, diguem-ne, que el Tribunal considera que no teníem competència per realitzar aquesta activitat. Hem agafat el fonament jurídic 6è de la sentència. Fixeu-vos què diu. Diu, no se nos escapa el noble propósito que habría animado la actuación del Ayuntamiento de Terrassa, pero no resulta posible aceptar
que sobre los particulares, hoy un banco, mañana cualquiera, puedan imponerse obligaciones o cargas de cierta relevancia en méritos de cláusulas ambiguas o difusas, sin una autorización legal precisa e indubitada. Con mayor razón, si tratándose de la entrada en vigor de la Ley 27/2013 de racionalización, si usona, ¿sí? Fixeu-vos que el que intenta dir és, home, primer de tot aclarir-vos. Això és el que ens està dient la jurisprudència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Sí? L'altra sentència que és molt rellevant, que és molt rellevant tenir-la present, és la sentència del Tribunal Suprem 1015/2019 de 9 de juliol. Aquesta resol la impugnació de l'ordenança de Barcelona que estableix la taxa per la inspecció dels habitatges buits. Sí? Aquí la sentència ratifica l'anul·lació del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i diu que aquest no pot ser, diguem-ne, una mesura coactiva imposable. La reacció a la sentència 788/2017 de 21 de novembre i la quantitat de successores que n'hi ha hagut, jurisprudència única i continuada, ha estat el decret llei 5/2019 de 5 de març. Aquest decret llei 5/2019 de 5 de març és el que l'any 2019 la Carmen Alonso em va demanar que preparés una ponència. Quan la tenia preparada, es va publicar al DOC la caducitat per manca de convalidació del decret llei 5/2019 de 5 de març. Per tant, la reforma de la llei de l'habitatge que anàvem a tramitar no va ser tramitada perquè els partits polítics no es van posar d'acord per tenir l'aprovació. No a Madrid, a Barcelona. Per tant, ens vam plantar a la primavera del mes de març, a l'entrada del que és l'estat d'alarma, amb una situació absolutament caòtica. De tal manera que els ajuntaments et preguntaven què fer i doncs molt difícil, es feia com molt difícil donar una resposta clara en aquesta situació. Respecte al sistema de fons, doncs no he volgut reproduir les normes perquè són, diguem-ne, d'una quantitat immensa. Us he posat el link de la Generalitat i us cito només aquestes estatals i en concret aquest, que és el decret llei 37/2020, que suspèn fins al maig d'aquest any el tema dels desnonaments per causes socials. Què sí que m'interessa que tinguem, diguem-ne, molt a la vora? Doncs que s'han produït tres sentències. Poder la més rellevant és aquesta, la sentència 16/2021, de 28 de gener del 2021, que és molt recent, d'acord? Que és una impugnació del Partit Popular, del grup parlamentari del Partit Popular, sobre, contra la llei 17/2019, contra el decret llei 17/2019, de mesures urgents per millorar l'accés a l'habitatge i la 1/2020 del 21 de gener. Sí? I a partir d'aquí, el que fa aquesta sentència és anul·lar aquests preceptes, que són el 2.2, el 2.3, que teniu aquí, que bàsicament el que fan és reformar la llei del dret a l'habitatge, intentant corregir tot allò que havia dit la sentència inicial de Terrassa que tenia defectes la llei. Enteneu la lògica? La lògica és que el Parlament de Catalunya, el govern de Catalunya, ha fet els deures en el sentit de dir, bueno, doncs el que necessitem és urgentment una mesura que corregeixi això que ens està dient que clarament és inconstitucional, que clarament és il·legal al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Hi ha una segona sentència, que és la sentència 13/2019, que resol la impugnació de diferents preceptes del Parlament, de la llei del Parlament, la 24/2015. Aquesta llei, que com sabeu perfectament, ha estat objecte de negociació, canvi, suspensió, diguem-ne, ja ha estat, diguem-ne, llargament interpretada, és la llei de mesures urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica. Aquesta llei es va fer amb una pressió molt forta dels ciutadans, perquè, com sabeu perfectament, diguem-ne, aquí hi ha una situació absolutament increïble, que és que no és que les persones no tinguin habitatges, sinó que moltes vegades el que no poden ja senzillament és pagar els consums bàsics per el que és, diguem-ne, el dia a dia. Vull fer un petit comentari. Aquí fixeu-vos que estem parlant del preu de l'habitatge i del valor del sòl i, en alguns casos, del valor del que és el consum elèctric. En aquests dos camps, diguem-ne, el valor del que és el consum d'electricitat i el valor del sòl, està en mans del poder públic la seva regulació. Per tant, fixeu-vos que avui en dia, jo, quan tinc l'oportunitat, a tot arreu ho dic, el problema ja no és el preu de l'habitatge, el problema és que la suma de gas, electricitat, llum i aigua ens porta a que sigui, diguem-ne, molt difícil amb els sous que hi ha, que moltes famílies puguin arribar, diguem-ne, amb garanties a final de mes. A partir d'aquí, el problema que té l'Estat espanyol, no la Generalitat, l'Estat espanyol,
És molt rellevant, perquè quan el cost de l'habitatge més la suma dels consums superi el 40, 50, 60% dels ingressos mensuals, la capacitat de desplegar la felicitat de la persona disminueix d'una manera molt rellevant. Per tant, aquí s'ha de fer una pensada general, de com refem aquestes càrregues. I el problema no és només de l'habitatge, el problema és que avui en dia, sobretot en certs moments i sobretot en certs espais, en allà on no hi ha eficiència energètica, una família de tres fills que tingui problemes per arribar a final de mes, li poden arribar factures molt, molt rellevants. I la figura del bo social no és la solució. El bo social és impugnat, per l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, aquesta segona sentència deixa la llei 24/2015, encara en una situació, més tocada que l'anterior, en el sentit de que tot el tema del que és l'oferiment de lloguer social, doncs, el deixa sense efecte. La tercera és la sentència 8/2019, de 17 de gener, que, és contra la llei 4/2016, d'acord? I que aquí, sí que hi ha hagut un acord per les modificacions posteriors del que hi ha hagut en el redactat de les lleis i, a partir d'aquí s'estima parcialment diferents apartats sobre el tema també dels habitatges desocupats. Fixeu-vos que aquestes tres sentències ens plantegen un tema, i és que jo no sé si vosaltres us esteu com a juristes, els que sigueu juristes de la sessió, i teniu una confiança cega al que digui la vostra pantalla d'ordinador. És a dir, si les bases de dades que consulteu, en principi, hi teniu confiança. Jo moltes vegades penso, si el BOE s'equivoqués, m'equivocaria jo en l'aplicació de la normativa. Doncs, si mireu la llei del dret a l'habitatge i mireu la llei 24/2015 en la redacció del BOE oficial, veureu que els preceptes anul·lats diu que han quedat sense efecte, però no diu que revisquin els anteriors. Aquest és un tema molt important, perquè com que hi ha hagut successives modificacions respecte a la llei del dret a l'habitatge, respecte a la 24/2015, doncs ens trobem en què ara mateix anul·lats certs preceptes. La pregunta és, quin és el sistema de fons a Catalunya? Aquest és el centre del debat en els propers dies. Centrar exactament quin és el sistema de fons que hi ha a Catalunya amb motiu de l'anul·lació de les lleis que modifiquen certes lleis autonòmiques, però que aquestes lleis autonòmiques prèvies no han estat expulsades de l'ordenament jurídic. Aquest és el tema central dels propers dies en matèria d'habitatge. Per tant, aquestes tres sentències són una palanca, són l'instrument central per pensar com enfocar això. Sí? Quan feu una interpretació, jo el que us demano és que, almenys per culpa d'aquesta sessió d'avui, tingueu al davant la sentència del Tribunal Constitucional 93/2015. Tingueu-la present, perquè, d'acord, en gran part s'ha anul·lat el redactat de la nova de la modificació de la llei del dret a l'habitatge perquè s'ha fet amb un decret llei. Però en cas que es faci amb una llei, què dirà el Tribunal Constitucional? Fixeu-vos que aquí ens hem de moure en aquest camp en què la inseguretat jurídica ens ha de portar primer a decidir el sistema de fons per després veure quins procediments podem aplicar, que és el que comentarem a continuació. La pregunta, quin és el sistema de fons vigent en matèria d'habitatge? Diu l'article 39 de la Llei Orgànica del Tribunal Constitucional que quan una sentència declara la inconstitucionalitat, declararà la nul·litat dels preceptes impugnats i, en el seu cas, dels altres, de la mateixa llei o disposició o acte en força de llei, els que s'hagi d'extendre per connexió o conseqüència. Sí? El Codi Civil, en el seu article 2, diu que les lleis solo se deroguen por otras posteriores. La derogación tendrá el alcance que expresamente se disponga y se extenderá siempre a todo aquello que en la ley nueva sobre la misma materia sea incompatible con la anterior. Por la simple derogación de una ley no recobran vigencia las que hubieran derogado. Però aquest no és el cas, perquè aquí no les han derogat, sinó que les han anul·lat. Per tant, l'efecte serà extinc. Sí? Avanço amb la reflexió. Quedi molt clar que per on estem passant ara no som els primers. Ja s'han anul·lat moltes lleis i ja com a operadors jurídics hem hagut d'interpretar moltes vegades què caram passava. Vull posar un exemple. En el cas de les competències de la Junta de Govern Local per aprovar el pressupost municipal en cas de que l'alcalde porti al ple el pressupost i no obtingui la votació i a partir d'aquí el següent any el torni a portar després de la pròrroga pressupostària i no li votessin l'oposició, hi havia la previsió a l'Arsal de que fos la Junta de Govern Local la que apropés aquest pressupost. Aquesta previsió que establia l'Arsal va ser expulsada pel Tribunal Constitucional amb una sentència de l'any 2016.
Doncs bé, la sentència del Tribunal Constitucional diu de forma expressa que quan s'expulsin aquests actes, que quedi molt clar, que quedi molt clar, diguem-ne, que és pro futuro. Però no diu res del passat. Doncs ens hem trobat amb una sentència recent del Tribunal Suprem en què hi ha una oposició que impugna el pressupost que es va aprovar en virtut de la llei derogada o, diguem-ne, deixada sense efecte, per culpa del Tribunal Constitucional. Què diu la sentència del Tribunal Suprem? Que los presupuestos aprobados por la Junta de Gobierno Local después de la pròrroga presupuestaria, com la llei estava en vigor, s'entenen legalment aprovats. Una primera idea que intentarem, diguem-ne, tancar és que tots els expedients tancats no impugnats amb la legislació anterior i a l'actual, que ja s'han acabat, diguem-ne, si no estan impugnats, esdevenen ferms. Vull parlar exactament d'una sentència que m'assembla molt interessant i que és una sentència que vull separar-la respecte de les actuals. És la sentència 110/2016. És molt interessant perquè és la modificació de la llei d'unions estables i parelles de la Comunitat Valenciana. I el Tribunal Constitucional deixa sense efecte la modificació. Què diu el Tribunal Constitucional? Doncs diu, resta por determinar el alcance temporal de los efectos de la declaración de inconstitucionalidad. En este punto, teniendo en cuenta la existencia de un régimen legal anterior a la hora anulado, y diu quina és, y los efectos que haya podido producir la aplicación de la ley impugnada entre los miembros de las uniones de hecho formalizadas, acogidos a la misma y sus relaciones con terceros, el principio de seguridad jurídica consagrado en el artículo 9.3 aconseja limitar los efectos de la sentencia, que solo tendrá efectos pro futuro, sin afectar a las situaciones jurídicas consolidadas. ¿Sí? Fixeu-vos que comença a ser, diguem-ne, una mena de lògica, diguem-ne, d'aquest moment que vivim, interpretar que les situacions fermes no són atacables. I on es veu aquesta figura molt clarament, sé que és una analogia que no és del tot correcta, però serveix per veure la direcció, és amb l'anul·lació de reglaments com són els plans urbanístics, què passa quan no s'han impugnat les llicències, article 71 de la llei de jurisdicció. Que quedi molt clar que les llicències no impugnades respecte als plans anul·lats s'entén que aquestes llicències no esdevenen nul·les. Per tant, només amb la impugnació de la llicència en cas d'anul·lació del pla arrossegaràs aquesta nul·litat, però si no, no. Una altra cosa és els plans i els efectes en cascada de la jerarquia normativa. En aquí, fixeu-vos que hem de tenir una tesi de quina és, diguem-ne, el canvi normatiu que s'ha produït per culpa d'aquestes sentències. Doncs aquí, en aquesta sentència, clarament el Tribunal Constitucional diu quins són els efectes. Quin és el problema? Quin és el problema que té la sentència del Tribunal Constitucional 16/2021 de 28 de gener, sobretot el fonament jurídic 5è? Val? Doncs que el que diu el fonament jurídic 5è, el que intenta és equiparar la reflexió a la sentència 93/2015. Sí? Intenta portar-ho en aquest camp, perdoneu, eh? Val. Sí? Què diu? Després d'analitzar la doctrina, diu que los objetos de este motivo con las excepciones que se dirán van más allá de delimitar un concreto sistema urbanístico o una determinada política de vivienda. La defensa que en fa la Generalitat de Catalunya del decret llei de l'any 2019, que modifica la llei del dret a l'habitatge, el que intenta explicar és que el que vol és disciplinar un sector material, d'acord?, en què directament és un àmbit d'actuació urbanístic i d'habitatge. Sí? Però el que una miqueta el que intenta, el que intenta, diguem-ne, justificar la sentència, és que més aviat els articles de la llei van con medidas coactivas, no voluntarias, limitativas del derecho de propiedad. Limitaciones de la máxima intensidad. Además, puesto que no suponen la delimitación externa del ejercicio del derecho en régimen de libertad por puras consideraciones abstractas de interés u orden público, sino que constriñen estrechamente al propietario mediante órdenes o deberes normativos, obligaciones concretas de hacer, como ocupar la vivienda o ofrecer un alquiler social, que se ponen bajo la inspección y vigilancia de la Administración y cuyo incumplimiento habilita a esta para imponer esa conducta forzosamente mediante requerimientos y multas coercitivas para imponer sanciones y para expropiar la vivienda. Fixeu-vos que en aquí vull separar dues coses. Una cosa és que el decret llei 17/2019 l'hagin deixat sense efecte perquè l'hagin derogat amb efectes extum i declarat inconstitucional perquè entra en l'àmbit del que és, diguem-ne, la regulació que no està permesa al decret llei. Aquesta és una reflexió. L'altra cosa és si pot haver-hi mesures coactives respecte de grans tenidors o respecte de, diguem-ne, una política
tendent a que no hi hagin pisos buits en l'àmbit d'una comunitat autònoma, i això és compatible amb l'article 149.13. En la meva opinió, més enllà del que diu respecte als preceptes legals en concret, la sentència del Tribunal Constitucional obre la porta a que les futures restriccions en aquest camp dictades per una llei autonòmica sense cobertura estatal siguin de difícil aplicació. El concepte de pis buit, oferiment social, el concepte de gran tenidor, el tema de les obligacions de cessió, el tema de l'oferiment del contracte social. Aquests temes entén el Tribunal Constitucional que són mesures concretes i ara només es centra en dir que entren en l'àmbit de lo que és, diguem-ne, més enllà del decret llei. Però fixeu-vos que aquesta reflexió que diu no està dient que ho tombo només perquè sigui un decret llei. No, està dient que està entrant en un àmbit, en una mena d'àmbit jurisdiccional, diguem-ne, en un àmbit d'actes desfavorables que imposen restriccions d'una manera concreta que, diguem-ne, posen en dubte de que una comunitat autònoma pugui anar en aquesta direcció. Això ens obre un debat que és què anem a fer respecte dels pisos buits. Fixeu-vos que aquí, quan mires la llei 24-2015 en el BOE, la disposició transitòria primera amb tot el tema de l'oferiment de lloguer social l'han deixat en blanc. Clar, aquí el debat és si és d'aplicació al règim anterior o no és d'aplicació al règim anterior. Aquí ens movem en aquest camp. Penseu que el Tribunal Constitucional, quan dicta una sentència, doncs clarament, diguem-ne, estableix un principi interpretatiu de l'ordenament jurídic. Per tant, cada vegada que el Tribunal Constitucional dicta una sentència, el que hem de preveure és que aquesta sentència informarà l'actuació dels jutges. Per tant, els jutges, quan els arribi una matèria restrictiva en l'àmbit de l'habitatge aplicada en virtut de les lleis anteriors, el que farà és aplicar el cànon constitucional de la llei de la sentència 93-2015 i de la sentència 16/2021 de 28 de gener. I aquest fonament jurídic cinquè m'assembla, diguem-ne, absolutament rellevant. Sí? La pregunta és: quin és el règim vigent a Catalunya en matèria d'habitatge? Reviu la regulació anterior al règim aprovat? Aquí tenim, diguem-ne, alguns elements per reflexionar. Sí? El decret llei 17-2019, que quedi clar que no està anul·lat tot, i tot i que els 50 diputats del Partit Popular el van impugnar tot, però que quedi molt clar que el decret llei diu que es deroguen totes les normes del mateix rang o inferior que suposin el decret llei. I aquesta derogació no està derogada. Déu-n'hi-do, eh? Fixeu-vos que aquí la pregunta és: si estan en vigor els articles anteriors que es contradeien amb aquesta nova regulació, quan aquesta derogació no ha estat deixada sense efecte. Per tant, aquí teniu, diguem-ne, que agafar una posició com a professionals i dir, diguem-ne, quina és la situació. Quina és la situació que vosaltres considereu que és d'aplicació. I, igualment, amb la llei 24-2015. Si us en aneu a la pàgina web del BOE, veureu que en alguns apartats posa anulado, senzillament anulado. Per què intueixo que posa anulado? Una, perquè interpreten que és d'aplicació aquesta disposició derogatòria, o dos, perquè amb la lectura de la sentència del Tribunal Constitucional, de les tres sentències del Tribunal Constitucional, deixa bastant clar que ni aquesta regulació ni les anteriors són, diguem-ne, d'acord amb la llei. Què necessitaríem per sortir d'aquí? Doncs una de dos: o que Catalunya faci una regulació nova amb una certa urgència, o que, per fi, se sentessin l'Estat i la comunitat autònoma i pactessin marges d'actuació que clarament donguessin, diguem-ne, una sortida a aquesta situació. Sí? Fixeu-vos que en aquí un debat que es veu molt clarament, és el decret llei 17/2019 respecte del decret llei 1/2020. D'acord? Està vigent el decret llei 1/2020, perquè tot i estar impugnat, l'única impugnació es dirigia a si s'havia convalidat dintre del termini de 30 dies el decret llei. I com que sí que es va convalidar, no l'anul·la, només anul·la la temporalitat de la convalidació. Per tant, entenem que aquest decret llei, diguem-ne, que ha modificat l'article 2, doncs en principi estaria vigent. Fixeu-vos el veritable caos normatiu que tenim, diguem-ne, que produeix una inseguretat jurídica de tot ordre i que amb el rosari que portem, evidentment, els operadors jurídics principals, que són els jutges, li produirà, diguem-ne, un debat molt, molt rellevant. A partir d'aquí, heu de triar un camí. Si us hi fixeu, últimament en el règim local, no sé si a la vida en general, però almenys en el règim local, tots són camins. Tots són camins. Jo tinc molt clar que les lleis autonòmiques vigents que estableixen competències pròpies dels ajuntaments les podem exercir en els termes que digui la llei.
no en els termes que digui la llei de bases de règim local. Les competències pròpies estan a les lleis autonòmiques i les estatals. No tinc dubte d'això. D'acord? Ara bé, hi ha hagut una última fornada d'inseguretats, una última fornada d'inseguretats, que és tremendo. Per exemple, l'aplicació de la via pública en la suspensió dels títols a les terrasses mentre ha durat l'estat d'alarma. Podem aplicar de forma retroactiva, sí o no? Doncs, reiteradament, ha dit el Tribunal Constitucional que per via dels actes administratius i de normes reglamentàries no podem fer efectes retroactius d'una modificació o una exempció. Camp per estudi, diguem-ne, molt rellevant. En el camp del personal, moment del còmput dels mèrits, el tema del que és, diguem-ne, tot el tema del que és l'indefinit no fixa, tot el tema de la consolidació, tots aquests temes, camp d'inseguretat jurídica en què hem anat trobant solucions. En el camp de la protecció de dades, la ponderació de drets respecte de quan el regidor pot accedir o no. No pot accedir o sí que pot accedir anonimitzant. Pot accedir anonimitzant i pot utilitzar les dades o no. En aquests camps hem anat trobant solucions molt recents, en què molts d'ells només venen per la pràctica, perquè no hi ha res escrit als manuals i no hi ha res escrit a cap llibre. Ara bé, en aquest camp jo només us puc ajudar a pensar, a donar-vos camins per pensar. Motius per entendre que la regulació vigent dels preceptes impugnats és l'anterior a l'anul·lada. És a dir, tenim la redacció anterior a la seva redacció original. Doncs, en primer lloc, perquè el Tribunal Constitucional no pot anul·lar de forma retroactiva, el Tribunal Constitucional no pot anul·lar actes no impugnats, al tant un, no pot anul·lar actes no impugnats, però un jutge pot plantejar una qüestió d'inconstitucionalitat si considera que una redacció anterior col·lisiona amb la doctrina establerta en aquestes sentències. Sí? I que quedi molt clar que els actes no impugnats han esdevingut ferms. Posició contrària. Motius per entendre que no es disposa de cap facultat de mesura coactiva ni la que ve de la legislació anterior. D'una lectura tranquil·la del fonament jurídic 6è de la sentència de l'any 2021, diu el Tribunal Constitucional que declara desaparegut l'objecte de la resta d'impugnacions o bé desestimats. I ho barreja. Ho barreja. És a dir, el Tribunal Constitucional no agafa i diu el decret llei és il·legal perquè no podia regular tot això. No, es carrega les mesures coactives i deixa la resta del decret llei. Clar, aquesta tècnica, diguem-ne, utilitzada pel Tribunal Constitucional en què equipara desaparició de l'objecte amb derogació tàcita i, diguem-ne, desestimació, tot en el mateix fonament jurídic, en la meva opinió, és la pitjor tècnica que pot haver-hi d'una sentència. La pitjor. Us convido a que li dongueu una lectura. La inseguretat, diguem-ne, té, diguem-ne, un punt, diguem-ne, que és del tot inconcret que succeirà. És del tot inconcret. Perquè el Tribunal Suprem, quan s'anul·len reglaments, ha dit en repetides ocasions que no pot anul·lar un reglament no impugnat, però quan estableix una doctrina ja adverteix que en situacions equiparables s'haurà d'extendre aquella, diguem-ne, anul·lació. En el camp dels tributs o les prestacions socials, la llei de la jurisdicció ja preveu el tema del que és, diguem-ne, l'extensió dels efectes de les sentències. Doncs fixeu-vos que aquí el problema que tenen les sentències del Tribunal Constitucional que estem dient, més enllà de com ha quedat redactada la llei, és que serà la base interpretativa de les futures multes coercitives i de les futures sancions que posarem als ajuntaments contra els pisos buits. Per tant, aquí jo, la meva reflexió, i aquí i ara sí que prenc partit, és recomanar-li a l'alcalde que mentre no prescriguin les infraccions i mentre no hi hagi un cas clar de regulació, ens esperem a que hi hagi un nou marc normatiu per engegar mesures coactives amb temes de pisos buits i mesures sancionadores. Sí? Aquesta és la meva posició. Us recordo que aquí el Tribunal Constitucional tenia moltes possibilitats i he volgut recuperar una sentència que segur que la vau estudiar a la carrera perquè era molt, molt, molt interessant. És la sentència 195/98, en què resulta que hi ha una regulació d'una protecció de les marismes de Santonya. Sí? I agafa l'Estat i les protegeix. Llavors, resulta que la comunitat autònoma diu que la competent és ella. Què diu el Tribunal Constitucional? Diu, d'acord, la competent per protegir les marismes ets tu, però està en vigor la protecció estatal mentre no desenvolupis tu el títol. Això és fer justícia constitucional. Posar per sobre els principis que informa l'ordenament jurídic i en concret l'article 47 de la Constitució per sobre d'articles que modifiquen les subordinades de preceptes. Aquí ens hem tornat, diguem-ne, una situació absolutament, diguem-ne, legalista, en què és una situació que no porta enlloc
I a partir d'aquí aquesta inseguretat jurídica ens porta que ara mentre els nostres barris es van degradant i nosaltres no tenim, diguem-ne, la possibilitat de donar, diguem-ne, seguretat als nostres alcaldes i alcaldesses. Sí? Quins efectes produeix tot això que estic dient? Doncs que la característica bàsica de la ciutat mediterrània és la barreja dels usos. Si mireu pel·lícules americanes, per exemple, podeu veure el barri dels dominicans, o el barri dels portuguesos, o el barri dels porto-riquenys, surt molt a les pel·lícules dels anys 70-80. Això a Europa no passa. No passa perquè aquí hi ha, diguem-ne, la barreja d'usos, la mixticitat d'usos. I a partir d'aquí el que hauríem d'analitzar és per què la gent es desplaça. La gent es desplaça per necessitat moltes vegades en aquests contextes. Però que quedi molt clar que quan una persona es desplaça és només per dos motius. Una, perquè pot veure més motius per obtenir qualitat de vida. I la segona, molt rellevant, és perquè coneix algú que el podrà ajudar. Ara hi ha un debat interessantíssim, interessantíssim a l'entorn de la província de Barcelona sobre el tema de la reserva dels espais en els cementiris per als enterraments islàmics. Doncs, evidentment, haurem d'anar obrint debats, diguem-ne, que a poc aniran arrelant d'una manera, diguem-ne, planificada, esperem, diguem-ne, una configuració de la ciutat nova i que nosaltres l'única cosa que tenim que fer com a operadors públics és llegir el millor per la convivència i adoptar les mesures corresponents. La barreja d'usos és la base de la ciutat mediterrània. La desconfiguració per manca d'activitat pública en aquests barris ens pot produir a situacions no volgudes. Hi ha alguns blocs de barris en què hi ha 200 cases, 200 pisos seguits ocupats. Em consta que hi ha alguns agents judicials i secretaris judicials que no volen anar a desnonaments en certs barris de Catalunya, perquè desnonen a les 11 del matí i a les 12 del matí s'han tornat a ocupar. Fixeu-vos que aquí, aquest element que estem parlant, més les reaccions immediates dels propietaris amb les empreses aquestes de desocupació, més les màfies, doncs, diguem-ne, apareix una nova realitat que les lleis no ho tracten com una competència municipal. I el que hem de reclamar des del món local urgentment, al marge del dret de la llei del dret a l'habitatge, és actuacions públiques contundents en favor de la convivència. Jo al meu alcalde li explico que en certes coses, si no hi ha un consorci en què hi hagi la Generalitat, la Diputació i els ajuntaments, no podrem avançar, perquè el problema no és un problema local. El problema és un problema que a Granollers la gent pot venir a treballar, però on viuen és el municipi del costat. Per tant, s'ha de tenir una visió més enllà de lo local, amb una visió quasi metropolitana, i hauríem de ser capaços de definir espais d'actuació en què les polítiques d'habitatge fossin compartides, de tal manera que no generin un fenomen NIMBY, en el qual, diguem-ne, nosaltres no volem, diguem-ne, que vinguin aquí. El debat sobre els cementiris islàmics me sembla un tema molt interessant. I el que no pot ser, i això a Granollers en són testimonis, és que per culpa d'una política coactiva molt forta com hem tingut Granollers, diguem-ne, algunes persones se'n vagin al municipi del costat. Perquè el municipi del costat, que és de menys dimensions, llavors moltes vegades rep persones expulsades de l'actuació que tu has tingut. Per tant, ens trobem aquí en una situació que d'això que us estic comentant hem de tenir una lectura sense entrar en el camp coactiu i disciplinari que com ara comentarem. Que quedi molt clar, que quedi molt clar, que ara mateix s'estan produint coses, diguem-ne, absolutament increïbles. Són les 11:38 i us vull explicar dues anècdotes. Són anècdotes reals i no puc parlar del municipi, però, diguem-ne, us les vull explicar perquè a mi m'han colpit molt. Conec el cas d'un educador social en què és el que s'encarrega d'assistir a les persones que tenen Covid en un municipi de 10.000 habitants. I aquesta persona està en l'àmbit dels serveis socials d'aquest ajuntament, és un funcionari públic i, diguem-ne, va amb una EPI, entra dintre de les cases en què hi ha persones que necessiten ajuda perquè estan confinades per causa del Covid, sobretot a l'època de l'estat d'alarma, i, diguem-ne, els ajuda. Si no tenen recursos, va a Càritas o va al tercer sector, i si tenen recursos, doncs algunes vegades fins i tot els hi arriba a fer la compra. Val? Comentava ara fa uns mesos que una família li va donar 50 euros per anar a comprar una sèrie de coses i li va dir, sobretot, que los huevos, les dotenes d'ous, ves en aquesta botiga d'aquí, li va dir. I aquesta persona li va fer cas i va anar a comprar 3 dotzenes d'ous. Les 3 dotzenes d'ous valien 1 euro. Clar, els veïns del barri volen anar comprant allà. Per què val 1 euro? Perquè els ous eren de Càritas. S'està produint trueque.
s'està produint lloguer encobert de llits dintre d'habitacions. S'està produint persones que massivament empadronen per obtenir assistència sanitària i a partir d'aquí marxar. Jo tinc diversos expedients oberts en diversos ajuntaments investigant persones que empadronen, persones que venen de Bèlgica, ara no, però en l'any 2019, en la que estan empadronats un temps i se'n van. Venen només per temes d'operacions. Tenim oberts, diguem-ne, diferents expedients en l'àmbit sanitari investigant sobre aquests temes. Feta la llei, feta la trampa. Es produeixen coses en algunes parts dels barris que desconeixem. Tenen la base en ocupacions i en deteriorament de l'ambient urbà i a partir d'aquí es produeixen unes relacions socials molt difícils, fins al punt de que hauríem d'analitzar qui tenim a les cues de Càritas o de llocs del tercer sector. L'altre dia em comentaven, en un municipi, i aquest sí que diguem-ne, podria dir el nom, però diguem-ne, un municipi de 5.000 habitants en què les persones que ha assistit Càritas aquesta setmana passada, el dissabte, eren 370 famílies. Municipi de 5.000 habitants, que en principi és un municipi de renda alta. S'està desconfigurant la ciutat en què nosaltres, amb l'habitatge, l'única cosa que estem fent és actuar en un camp petit respecte d'un ambient de degradació urbana, diguem-ne, que es produeix per un context més global per culpa del Covid i per culpa de la crisi de la situació econòmica de l'any 2008. És que el problema d'entrada és que no hem estat capaços d'arreglar coses que es van produir l'any 2008. Fixeu-vos que això que us estic comentant, diguem-ne, ràpidament necessita d'una lectura. Un segon exemple que us vull posar, diguem-ne, que m'assembla molt interessant de Romià, és un cas que va passar, diguem-ne, fa poc en un municipi, que és un tema que va sortir a la premsa i que jo vaig intentar investigar per què havia passat això, perquè senzillament era increïble. Un dia, en un municipi d'aquí de Catalunya, va haver-hi una baralla de 30 persones contra 30 persones. I resulta que, clar, dius, home, en una ciutat en què més o menys hi ha convivència, què ha passat? Doncs el que va passar és molt senzill. El que va passar és que un bon dia una persona d'una ètnia va donar una patada a una porta i la va esbotzar. I aquella clau li va vendre una persona d'una altra ètnia. Aquesta persona de l'altra ètnia va entrar a viure i quan portava una setmana va venir una comitiva judicial i el va fer fora. La persona de l'ètnia que estava vivint se'n va anar a l'altra i li va dir torna'm els diners. I l'altra li va dir no, perquè me'ls he gastat. Ja, però jo t'he pagat per unes llaves. No, no, ja te puedes ir. El divendres al matí, els nens d'aquella ètnia no n'hi havia ni un al col·legi. Estaven tots a Figueres. Havien quedat per barallar-se. Per via de l'educació podem preveure què està passant. Per via de la policia podem veure els problemes d'habitatge. Per via de les entrevistes amb veïns podem saber què passa en hores en què els nostres funcionaris no hi són. Hi ha una nova realitat als barris. Hi ha una nova realitat als barris. Jo el que encoratjo molt a tothom és a no tirar la tovallola. I sé perfectament que en blocs en què hi ha 200 pisos ocupats, la solució ha de ser massiva. Massiva. Tanteig i retracte, àrees, les delimitacions, quedar-te amb els pisos, expropiació, sí? Tot el tema que siguin operacions de reordenació urbanística. Hem d'anar a solucions perquè a poc no es vagin apagant els barris. D'això que us estic parlant, heu de fer la lectura que es produeix en el camp de l'escola. Perquè quan els empadronaments són massius en un àmbit, el que passa és que les escoles d'aquell àmbit són les que majoritàriament tenen les persones immigrades i a partir d'aquí a poc els autòctons intenten marxar d'aquelles escoles. Què necessitem? Una lectura territorial de per què s'està degradant l'habitatge i a partir d'aquí veure que el padró i l'habitatge són la base de lo que és l'actuació en emergència habitacional, del que és l'actuació en el camp de l'educació i del que és l'actuació, sobretot, diguem-ne, econòmica. Com sobreviuen les persones que han estat durant l'època de l'estat d'alarma, diguem-ne, que no han pogut treballar? Estic parlant dels típics pintors en negre, els típics paletes que no han pogut treballar. Com han pogut actuar aquesta gent? Doncs tota aquesta gent, diguem-ne, que fins ara anaven vivint, com que no tenen ajudes i treballen en negre, doncs el tema, diguem-ne, ha anat cap a Càritas o cap al tercer sector. Ara mateix, si un dia, arribo a pensar que si un dia l'Ajuntament no obre, és un problema. Però si Càritas no actua, llavors sí que és un problema fort. Tenim empreses, tenim actuacions, diguem-ne, que ens estan ajudant d'una manera, empreses que donen gratuïtament al tercer sector material, roba, menjar, que ara mateix la xarxa de solidaritat sort que s'ha institucionalitzat i la nostra vocació, diguem-ne, d'intentar integrar tothom, està produint, diguem-ne, que el tema no es trenqui. Què és fonamental? Impedir que el populisme sorgeixi en els barris i a partir d'aquí ens trenqui la convivència. L'element central és que estem vivint en veritables polvorins.
Ara mateix no passen coses, algunes vegades de miracle, i estan passant, perquè ho estem veient diàriament a la premsa, però del que es tracta és que almenys des de l'activitat pública no parem de fer coses. Una resolució molt important sobre la taula és la resolució de la Generalitat de Catalunya del 15 de gener, la 126-2021, que s'estableix les condicions d'accés a les prestacions econòmiques d'especial urgència per afrontar les situacions d'emergència en l'àmbit de l'habitatge i el procediment per concedir-les. Aquest és un tema que, des d'un punt de vista municipal, jo reclamo un discurs. On acaba la línia de les ajudes públiques? Fins quan una persona que no es pot pagar un habitatge podem sostenir-la? Fixeu-vos que fins ara han de passar coses en què, de miracle, una persona se'n va d'un municipi a l'altre, ara trobava on viure, ara li deixaven una habitació. Aquí el que es tracta és de veure com intentem protegir tot això. I, a més, ja no es tracta només de l'ajuda econòmica, sinó que hem d'analitzar que una generació sencera de persones se'ls està fent fora de casa. Per tant, això t'afecta a la il·lusió i a la seguretat teva per tota la vida. D'acord que molts dels que estem aquí, això no ho estem vivint en primera persona, però jo hi ha coses que l'estat espanyol i els poders públics que tenen les competències no els puc entendre. No puc entendre com durant tants anys hi ha hagut persones absolutament brillants sortint de la universitat que, al no trobar feina, han tingut que dedicar-se a altres funcions. Heu analitzat psicològicament com estan aquestes persones? Doncs què li passa a les persones que són expulsades d'un pis? Que se n'han d'anar, que la teva filla, ha de deixar aquell lloc. Doncs jo trobo que aquí hi ha un camp per córrer de la gestió pública, de l'estudi universitari, de la creació de consorcis públics, de les inversions públiques, de la col·laboració público-privada, que són camps per explotar. Què necessitem? Ganes, acord i, sobretot, no fer política de curta volada. Sí? Una pregunta que sí que us poso sobre la taula és si els municipis petits de 200, 300, 500, 1.000, 2.000, 5.000 han de tenir pisos d'emergència, perquè moltes vegades els alcaldes a mi el que em diuen és: Alfred, jo no vull ni un pis, perquè quan tinc la persona ocupant i se li ha acabat el termini d'estar en aquell pis, l'he de desnonar. I llavors veus a l'alcalde desnonar la família necessitada. Fixeu-vos que aquest és un tema que hauria de ser supralocal, perquè les meses d'emergència i els pisos d'emergència, fossin un tema absolutament, que els recursos fossin diferents i que no es moguessin en aquesta escassetat. En síntesi, el que us estic intentant dir és que el problema, si és local i el té l'alcalde, la solució jo crec que només és nacional o estatal. Sí? Línies de treball sobre el futur. Per mi, la convivència ha de suposar anticipació. Sí? És clau la concertació de polítiques amb l'Agència de l'Habitatge de Catalunya i amb la Generalitat de Catalunya. Sí? Heu de tenir una idea respecte a l'oferiment de lloguer social i els índexs de referència de preu. Ara ho analitzem. Heu de tenir una política clara respecte a la política sobre la pobresa energètica. Què fareu amb els grans tenidors? Ara en parlem també. Sobre el tema dels ajuts, quines són les línies, per emergència social? Com actuareu amb les subvencions en matèria d'habitatge i el parc públic d'habitatge i com ho farem? Per mi, es concentra molt l'actuació municipal en intentar donar respostes a aquest camp. Però aquestes respostes no entenc que siguin de l'àrea d'habitatge. Té que haver-hi una comissió que coordini l'actuació municipal per veure, com ho podem realitzar. I a partir d'aquí, què li recomano jo a l'Ajuntament de Granollers? Aquest document és un document que l'hem sotmès a consideració de l'alcaldia i dels diferents serveis de l'Ajuntament de Granollers. Per tant, tal com l'he fet, l'hem posat aquí. Cap on ens agradaria anar? Doncs, en primer lloc, hem d'intentar buscar equips multidisciplinars, que tothom tingui la inspecció i obrir carpetes úniques. Això obliga a que des de l'òptica de la protecció de dades separem les dades que siguin d'especial protecció de les que no. D'acord? Aquí, tot l'entorn servei social, ciutadania, dona, cohesió, inspecció urbanística i policia juguen un paper clau. Clau. Perquè les notícies poden venir o pel padró, o per inspecció urbanística, o per un tema de serveis socials. En qualsevol moment podem trobar situacions a les que clarament podem tenir una notícia que ens pot interessar. Jo soc partidari d'unes reunions quinzenals, com a màxim, cada 15 dies, de màxim 60 minuts, per intentar compartir online què ha passat de nou. I així tothom actua d'una manera coordinada. Sí? En la mesura que sigui possible, evitar els pisos buits. A Granollers, la recomanació serà no engegar política coactiva mentre no hi hagi una modificació de l'article 42 de la Llei del Dret a l'Habitatge. I tampoc obrirem procediments sancionadors. N'hem obert un. I aquest procediment sancionador l'acabarem fins al final perquè ens posin un contenciós i anar als tribunals intentar explicar que en l'àmbit de la política sancionadora sí que tenim, un camp per fer. És possible que el perdem, però ho intentarem. Per tant, tenim un expedient que ja hem enviat al plec de càrrecs i el decret d'incoació, i ara està en tràmit d'al·legacions
aquest gran tenidor. Sí? Molt important el tema de la discriminació per raó d'ètnia a les actuacions immobiliàries. Els agents de la propietat immobiliària no volen llogar pisos a immigrants, ni a persones que tenen gossos, ni a persones que són estudiants. I el que no pot ser és que ens trobem amb persones que treballen, diguem-ne, i que actuen d'una manera, diguem-ne, normal a la nostra societat i que no puguin trobar un pis senzillament perquè tenen un origen. En la meva opinió, s'ha de donar trasllat a l'Agència Catalana de Consum i a l'Agència Catalana d'Habitatge. M'ha semblat molt rellevant obrir polítiques d'open data, creuar dades de diferents serveis, intentar crear, diguem-ne, documents amb variables municipals que us ajudin a prendre decisions. I a partir d'aquí podreu analitzar coses que només es poden saber a partir del que sigui l'anàlisi. La idea central és intentar reduir les emergències. Això no vol dir que no tinguem que tenir preparat un equip per emergències, no vol dir això. Però sempre hem de tenir un espai per posar els mobles momentanis i sempre hem de tenir un espai per posar, diguem-ne, persones que tinguin, diguem-ne, una emergència habitacional d'aquell matí. D'acord? Tot el tema que és el servei de ciutadania, en la meva opinió, la base de la política municipal ha de ser no permetre la degradació de l'ambient urbà. I no permetre la degradació de l'ambient urbà és tan senzill com tenir policia de barri que parli amb els veïns, com entrevistar-se amb els presidents de les, dels blocs, dels pisos que estan ocupats massivament, com intentar captar què passa a la ciutat. En alguns casos, te trobes temes tan senzills, com mirar els consums de llum, en què quan et trobes que una persona està consumint llum amb uns amb un pis de 70 metres quadrats, aproximadament amb 500 euros al mes fixes i el consum elèctric a la nit no baixa, només mirant aquests consums, ja saps que hi ha una plantació de marihuana. Aquí del que es tracta és de creuar dades de manera que els nostres inputs ens permetin que els barris no es degradin. El que no pot ser és el que ja ha passat en alguns barris, en què tothom sap que en el tercer segon d'aquell carrer hi ha uns camells que passen droga i l'Ajuntament no fa res. És un pis ocupat que ha anat ocupant progressivament. És un problema policial que ha d'anar acompanyat de mesures urbanístiques. Però aquí del que es tracta és que anem coordinats d'una manera en què les dades, la política de degradació, no ens avanci a la direcció que no volem. En certs casos, endurir la política d'empadronament. No estic parlant de reduir drets, però sí que estic parlant de, en casos en què clarament hi ha la possibilitat, clarament tenim el dubte de que hi hagi, diguem-ne, empadronaments il·legals, doncs que a partir d'aquí, diguem-ne, obrim el corresponent procediment d'inspecció. I a la inversa, casos en què sabem que hi ha persones empadronades i el propietari no deixa que s'empadronin i, per tant, no tenen drets. Per tant, aquí nosaltres ara amb el padró i en general amb l'OAC, això és una altra ponència. Nosaltres ens desplaçarem a les cases de la gent. Ara mateix estem, no diria empadronat de forma remota, no, però sí que tenim un tècnic municipal que quan una persona demana que es vingui a veure la situació amb la que visc perquè no em puc empadronar pel motiu que sigui, el nostre tècnic municipal es desplaça de nit, entre 8 i 9, que és l'hora del sopar. I a partir d'aquí, ell pot veure què hi ha allà dintre i nosaltres podem analitzar, diguem-ne, com està aquell bloc. Aquesta política de dia a dia, aquesta política que no només es basa en mesures coactives i sancionadores, sinó que intenta que no es degradi l'ambient urbà amb una política interdisciplinar que actuï en la degradació del barri, jo crec que és el que està portant a que quan els nostres electes locals van pels barris, doncs la gent els mira amb normalitat, no els xiulen ni pensen ens han abandonat. En alguns barris, alguns electes no hi poden entrar perquè fa temps que les polítiques públiques van renunciar. Sí? A la línia que sigui possible, en la que sigui possible, hem d'intentar que els pisos que estiguin ocupats siguin en perfils de persones vulnerables. D'acord que no està a les nostres mans, però sempre, diguem-ne, que ens trobem amb persones vulnerables, diguem-ne, el règim és un. Quan ens trobem amb persones que el que volen és esbutjar portes o, diguem-ne, moure's en un àmbit de l'economia submergida, aquest és un tema molt difícil. Un dels temes que només us poso com a reflexió és què passaria si suprimíssim el diner en paper i ens anéssim només al diner electrònic. Fixeu-vos que aquesta reflexió dona molt de camp per viure, perquè que quedi molt clar que les persones que requereixen d'habitatge social, les persones que estan en aquests ambients una mica de ciutats degradades, la majoria no saben què és l'IBI ni l'han pagat mai. La majoria no paguen taxes municipals, sinó que reben ajuts. Estem parlant de que al voltant d'entre el 15 i el 30% de la població local futura no aportarà cap fons a l'actuació municipal i, a més, produirà una despesa fixa. Fixa. D'acord? Estic parlant de les beques menjador, estic parlant de temes d'aquests. Per tant, aquí ara li hem de donar una volta a la sostenibilitat econòmica de l'Ajuntament, li hem de donar una volta a les competències pròpies i hem de veure exactament què fem. En el camp de l'urbanisme i l'habitatge,
obrir una línia de treball amb l'Agència Catalana. Me sembla fonamental aquest tema. D'acord? L'Agència Catalana d'Habitatge és aquí, diguem-ne, l'entitat promotora conjuntament amb la Conselleria. Per tant, el que es tracta és de que tinguem polítiques de concertació. Aquest és el camp que per mi és el futur. D'acord? Una única línia d'actuació davant de les ajuts en matèria d'habitatge. Si podeu aprovar reglaments, molt millor. D'acord? Mantenir la porta, les polítiques de portes blindades, portes tancades. D'acord? Tota la informació, si pot ser, mapificada. Sí? A partir d'aquí podem veure coses increïbles. Mantenir i ampliar la política d'ajuts sempre que sigui possible. Tot el tema del cas, la inspecció tècnica dels edificis, tot el tema de l'evolució de barreres arquitectòniques, Granollers posat guapa, i fem brava, eh? Aquella política de la Barcelona Olímpica. Del que es tracta és que hi hagi inversió pública per l'assentament dels barris. Sí? I aquí es generen unes quantes derivades que ara no en puc parlar. Però m'interessa molt, per exemple, tenir la visió femenina de la degradació urbana, que és que les noies que, per exemple, fan esport i acaben esport a partir de les 8 de la tarda i van a barris degradats en què la llum no s'ha substituït, travessen espais molt llargs d'espais, diguem-ne, foscos. Del que es tracta és que els itineraris esportius nocturns també estiguin il·luminats, de tal manera que la ciutat vagi agafant seguretat. Juguen aquí unes quantes derivades, com és el tema del tancament dels comerços, etc, que no puc allargar-me. Sí? Tot el tema de l'atenció públic, a la meva opinió, no té que haver diverses finestretes. Ara estem atenent cadascú uns serveis socials, l'altre els emprenedors, l'altre... No, hem d'intentar anar a única actuació. Llavors, molt important, utilitzar l'urbanisme per transformar l'habitatge. Per mi aquest tema és fonamental. Nosaltres a Granollers tenim la taxa per serveis urbanístics d'habitatge. No l'estem aplicant, però sabem que és il·legal per culpa de la sentència que us he dit. I a poc estem intentant imposar que no es pugui fer pagament en metàl·lic dels tràmits municipals. A poc anem, diguem-ne, a obligar que clarament, diguem-ne, els tributs municipals, estic parlant del mercat, estic parlant d'ocupacions, firaires, no es pugui pagar en metàl·lic. Els serveis socials, molt important, molt important. S'ha de tenir una visió global de les ajudes, global de les ajudes. Podem trobar-nos espais molt petits en què les ajudes són a cadascuna de les persones que hi viuen. Per tant, quants diners globals entren en aquell espai? Del que es tracta és que al mateix temps que nosaltres fem ajudes municipals, també veiem la resta d'ajudes que venen de la resta d'administracions. Sí? Hem d'intentar que els tècnics de serveis socials es barregin amb la burocràcia. Hem d'intentar conèixer la situació, els nostres barris de la renda mínima i el pendent de l'ingrés mínim vital, com està aquest tema. Sí? Hem de fer una visita cada X temps als jutjats, almenys les capitals o les ciutats una miqueta més grans, per veure, diguem-ne, quina situació tenim i com podem avançar. Hem d'intentar obtenir informació de la situació, diguem-ne, de les capes més desafavorides. Soc partidari de que a poc anem trobant reunions amb Càritas, Xipre, empreses del tercer sector, gent que clarament ens pot donar informació que nosaltres no tenim. Que nosaltres no tenim. Per tant, la informació abans la teníem perquè coneixíem a la gent, sobretot els municipis petits. Ara, moltes vegades, això se'ns ha acabat. Sí? Cap on volem anar amb els pisos de, diguem-ne, l'oferiment social? Intentar, via carta, que s'ofereixi a lloguer social. Intentar via carta. Quan es rebutgi aquest, diguem-ne, oferiment social, intentar anar, diguem-ne, cap a la coacció, però sense actes administratius, en el sentit, diguem-ne, de les reunions, de que la voluntat que té Granollers és anar en aquesta direcció i esperar a que el marc jurídic, diguem-ne, s'aclareixi una mica i a partir d'aquí, diguem-ne, ens movem una miqueta més de seguretat. Sí? Aquest és un tema, diguem-ne, importantíssim. Fixeu-vos que aquí hi ha un document que us he posat, que és el tema del 60-40, que és el tema de, diguem-ne, unes reflexions que ens feia el Juli Pons, amb un document que us passaré, d'acord? Que és una sessió que es va fer a la Roca de Granollers el 4 d'abril del 2019. I aquí us he posat la resolució de la Generalitat que estableix el tema dels ajuts en matèria d'emergència. Temes cap a jo els que us proposo avançar en l'àmbit urbanístic i estrictament de l'habitatge. En primer lloc, jo m'esperaria a la reforma de la llei del dret a l'habitatge, jo crec que quedarà poc, doncs les mesures coactives i sancionadores com a mínim són dubtoses, d'acord? Podem avançar amb el tema de la declaració del pis buit, això sí, però, diguem-ne, l'ús anòmal només em quedaria amb l'infrahabitatge i la sobreocupació, d'acord? Tot el tema del que és la manca de lloguer social i aquest tema, jo crec, i les derivades, jo crec que ens hem d'esperar. Que quedi molt clar que el problema de l'habitatge és resultat de la situació econòmica. S'ha de repensar el sistema i a partir d'aquí el nostre alcalde, la nostra alcaldessa, necessita no matar mosques a canonades. Estem corrent tot el dia darrere la pilota amb un tema que no l'acabarem. És més, anirà més. Per tant, hem de veure com sortim d'aquesta situació d'una manera en què almenys els barris no se'ns agraden. Podem avançar amb els 60-40? Podem avançar amb les mesures de concertació amb la Generalitat? Podem ampliar en parc immobiliari?
tanteig i retracte, tot el tema del que és, diguem-ne, l'expropiació, d'expropiacions d'espais, tot el tema del que és, diguem-ne, habitatge de concertació o habitatge protegit, tot el tema del que és un ús correcte del padró, sí? Avançar, diguem-ne, en la coordinació dels serveis, avançar en el tema del recàrrec dels pisos buits de l'IBI, sí? Intentar introduir mediació, aquí us recomano molt que parleu amb els col·legis d'advocats i que a partir d'aquí sempre hi hagi, diguem-ne, la figura del mediador, que a mi em sembla que és un element molt important, i no portar-ho al camp de la burocràcia, perquè ens entenguem. Avançar una mica amb el tema de la inspecció dels agents immobiliaris, no dic que ho fem nosaltres, però sí que podem donar trasllat a la Generalitat de Catalunya, i sobretot el gran camp del futur ha de ser la política d'habitatge públic, que no l'hem de fer nosaltres. Aquí pot haver-hi col·laboració público-privada i imposició de l'obligació del destí de l'habitatge protegit o de qualsevol de les figures de l'habitatge concertat que estableix la llei del dret a l'habitatge. Aquest ha de ser el futur del que és. Ara, necessitem que la Generalitat de Catalunya tingui un múscul més gran als efectes de la inspecció del destí dels habitatges protegits i dels habitatges concertats. La línia és la bona, però jo crec que ara necessitaríem un pla de xoc que no tenim en marxa i que, diguem-ne, ens produirà que ara, durant els propers anys, la situació, a part de la inseguretat jurídica que hi ha, diguem-ne, ens trobem en una situació difícil de gestionar. A partir d'aquí us he posat el meu correu electrònic, us he posat el meu telèfon, si voleu fer algun WhatsApp, i doncs espero haver-vos fet reflexionar una mica sobre la situació i molts de vosaltres poder no compartir la meva, diguem-ne, posició, que és conservadora, perquè sé que hi ha companys que creuen que igualment es poden adoptar mesures coactives, però la meva opinió, tal com ha quedat l'article 42 de la Llei del Dret a l'Habitatge, diguem-ne, amb la sentència aquesta que hem comentat de l'any 2021, doncs jo m'esperaria a que passi alguna cosa més. Si voleu que obrim una miqueta de debat, doncs jo encantat. Hola. Bé, no sé com s'acaba. No sé si voleu obrir una mica de debat o... Diu un company que al meu municipi ens estem plantejant a conveni amb la Sareb. Ells tenen un conveni tipus que el signen a tot arreu i a partir d'aquí doncs, el que estan fent ara, com que han vist que no porten lloc el que porten fent durant anys, com han vist, doncs ara, doncs, 5 anys després de barallar-nos, han decidit intentar posar-nos d'acord. Una companya ens diu, podries explicar més això de les portes blindades a través d'ordres d'execució? Doncs el que estem fent és desenvolupar el deure de conservació i l'obligació dels titulars de tenir tancades les seves finques. Igual que amb una finca, diguem-ne, que està oberta, jo li puc ordenar al titular que la tanqui, doncs jo directament, diguem, directament ens podem trobar en situacions en què hi ha un pis en què, pel motiu que sigui, s'ha quedat amb la porta oberta. D'acord? Estava ocupat o a lo millor hi havia una persona que tenia una renda i a partir d'aquí doncs aquesta renda l'ha deixat de pagar i se'n va. La porta queda oberta. Doncs el que sol passar en aquestes situacions és una situació de màxima tensió en el veïnat, fins al punt de que alguns veïns fan diguem-ne, vigilància perquè no es torni a ocupar el pis, no? Doncs, clar, en aquesta situació el que fa l'Ajuntament de Granollers és, de forma immediata, els veïns ho saben, i el que fem, a través d'un lloc que es diu l'Oficina de les Comunitats, Comunitats de Propietaris, entenc, doncs tenim contacte amb els presidents dels Comunitats de Propietaris i el president de Comunitats de Propietaris ens ho diu. Tot això que us estic dient a partir d'ara és telefònic, no hi ha res per escrit. Què fem? El que fem és automàticament trucar al gran tenidor, trucar al gran tenidor, i si no el trobem, normalment el trobem, diguem-ne, no el responsable del gran tenidor, sinó el responsable del manteniment. Doncs el que li diem és que, per favor, posis la porta blindada. El que ens està dient el gran tenidor és que no té mitjans per fer-ho. Doncs a partir d'aquí el que fem és dir-li, escolta, t'ho farem nosaltres, però girarem la porta blindada. Agafem un manyac de Granollers per torn, li enviem un WhatsApp, ve i la posa, automàticament ens porta la factura, amb un avançament de caixa fixa ho paguem, això ho tenim pactat amb la intervenció, per tant, la forma de pagament és mensual, és d'una velocitat absoluta, i el que fem és girar-li el rebut al gran tenidor. Sí? Quan no trobem el gran tenidor en el moment, el que fem és posar la porta provisionalment, obrir el procediment amb audiència i a partir d'aquí anem a publicacions en els diaris oficials fins que alguna porta l'hem posada i no l'hem cobrada, d'acord? Però sempre obrim aquest procediment. Llavors, això el que veuen els veïns una mica és que no estan deixats de la mà de Déu.
Per tant, l'Ajuntament de Granollers actua d'una manera, diguem-ne, en què el que hem produït és que hi hagi una quantitat de pisos ocupats doncs, molt menor que en municipis molt més petits. I això, vulguis que no, la convivència es, diguem-ne, es preserva. Hi ha aquí, diguem-ne, una companya que em diu que no s'ha parlat de les tipologies de l'habitatge protegit. Aquí ens podem trobar en diferents situacions. Ens podem trobar en tipologies d'habitatge protegit, però també d'altres, l'habitatge concertat, etcètera. Aquí del que es tracta és que el vostre planejament urbanístic en sectors de desenvolupament estableixi quines són les obligacions dels particulars, ja sigui per cessió o ja sigui per desenvolupar ells els habitatges en qualsevol dels tipus de règim de concertació. Això ho estableix la llei del dret a l'habitatge. I el que puc fer-vos, si voleu, és enviar-vos una ponència sobre les tipologies de l'habitatge protegit. Jo el que critico és que té que haver-hi una veritable, diguem-ne, cos d'homes i dones, de funcionaris, que vetllin pel correcte destí de l'habitatge protegit. El que no pot ser és que habitatges protegits, diguem-ne, doncs, que encara estan en règim, que estan en règim de protecció, és a dir, no han passat el termini per ser desprotegits, doncs es dediquin, diguem-ne, a la renda lliure. Aquest és el tema que jo una miqueta us vull apuntar. Diu una companya que l'Ajuntament de Santa Coloma ha signat un conveni amb la Sareb. Doncs això ho estem fent tots els ajuntaments. En principi el que estem fent és justificar si és per sota dels 100.000 euros amb un informe al secretari. Si és per sobre dels 100.000 euros, en principi faria falta informe de la Generalitat de Catalunya, informe del Departament de Patrimoni. És el que diu l'article 203 i següents de la Llei Municipal de Règim Local de Catalunya. Però, en tot cas, el que estem fent és justificar que per la singularitat del bé, doncs que està justificat que obtinguem la cessió. El que fem amb aquestes cessions, amb aquests convenis de cessió amb la Sareb, és durant 3 anys, nosaltres som els responsables del manteniment del pis, fem la política social corresponent i ens comprometem a que quan acabi aquest termini, em sembla que són 3 o 5 anys, em sembla que n'he vist de diferents tipus, doncs el que fem és tornar l'habitatge en condicions correctes. D'acord? Moltes vegades hi ha la cessió de l'habitatge que és amb persones dintre, i d'altres que són, diguem-ne, sense persones dintre. Jo la meva recomanació que he fet arreu és que quan hi hagi la cessió d'espais de la Sareb o de grans tenidors amb persones dintre, ja sigui CaixaBank o que sigui, doncs que siguin amb perfils de serveis socials. I llavors el que es tracta és que aprovem un reglament que reguli, diguem-ne, quina és la priorització que utilitzareu aquests espais. El que passa és que també us recomano que tingueu una idea de què aneu a fer amb el tema de l'emergència habitacional. Perquè fins i tot un ajuntament molt petit, tinc al cap un cas d'aquesta setmana i vaig molt influenciat. Unes persones que hi ha menors que viuen en caravanes, les caravanes seran desallotjades en unes parcel·les que són de l'Ajuntament. Aquelles persones han d'anar a algun lloc. Doncs van rondant pels municipis. Clar, al final els haurem de buscar algun lloc perquè almenys els nens tinguin escolarització i puguin estar, diguem-ne, en un lloc. Aquests són temes molt, molt difícils. Per tant, els diferents convenis de la Sareb i el reglament jo crec que és una de les formes d'avançar. Diu una companya que es troba amb un cas, diguem-ne, que és que els habitatges no tenen correctament el servei elèctric. Doncs sí, això passa molt. Això passa molt i del que es tracta és que, sobretot, garantim que les connexions, sobretot del que és la llum i el gas, siguin correctes. Per tant, perquè si no podem entrar en un àmbit, diguem-ne, de risc de posar en seguretat les persones. Aquí del que es tracta és d'evitar que la degradació urbana porti a que la gent es faci focs a casa seva i coses d'aquestes. Situacions al marge és el cas de la nau de Badalona. Això és una situació al marge. Però des d'un punt de vista nostre, necessitem que les connexions al fluid elèctric siguin correctes i necessitem que el tema de les connexions amb el gas garantim que no tothom pugui fer això. Sabeu perfectament que en els barris i a les ciutats comença a haver-hi uns especialistes en connexions. És molt important identificar-los. Jo he destinat molts esforços des dels serveis jurídics a perseguir les persones que a Granollers tenien coneixement que esbotzaven portes i venien claus. Però han trobat el nostre alè d'una manera que els hem perseguit, diguem-ne, a través d'instàncies personant-nos en processos en els que, en principi, no hi podríem ser part. Per tant, nosaltres, des d'un punt de vista de la preservació del que és l'ambient urbà, hem actuat, si em permeteu l'expressió, sin quartel. El que passa és que això és molt cansat. Ho tinc que dir, perquè estàs perseguint tot el dia, diguem-ne, situacions d'aquestes. Bo social, i que quedi molt clar que quan la família sigui vulnerable, diguem-ne, hi ha el tema de la tarifa d'últim recurs, per tant, la distribuïdora, sigui quina sigui, pot avançar en aquest camp. Un petit comentari. No han sortit encara, però quan surtin les ajudes pels PERTE, els plans de resiliència aquests de la Unió Europea, veureu que en el decret que regula tot això hi ha una revisió a l'article 11 de la Llei de Subvencions. La llei preveu que nosaltres puguem presentar conjuntament
projectes, en aquests projectes estratègics, conjuntament amb el sector privat, sense haver de composar ens publicoprivats diguem-ne, que tinguin personalitat jurídica. Per tant, mireu-vos l'article 11 de la llei de subvencions i mireu-vos el decret llei que regula tot el tema dels fons, perquè un dels temes en els quals es podrà actuar és amb el tema de l'emergència habitacional i el tema de com serà el consum a les nostres ciutats. Més temes que surten aquí. Diu, vaig a fer una inspecció i com actuaries en aquest camp sabent que hi ha el defecte del tema del fluid elèctric? Doncs jo el que faria és cridar a la distribuïdora i a partir d'aquí veure si aquesta persona entra en el concepte de tarifa últim recurs. Jo li tramitaria la documentació en primer lloc del bo social elèctric i quan ni amb el bo social elèctric compleixi, el que anirà és a la tarifa d'últim recurs, que és que, diguem-ne, pel fons de solidaritat, és l'empresa comercialitzadora la que té que, d'acord amb l'informe dels serveis socials, fer front a aquestes factures. D'acord? I el que s'entén és que en els preus de la llum hi ha el tema del fons de solidaritat. Per tant, en principi, més enllà del bo social, hi ha la tarifa d'últim recurs. D'acord? Per tant, en principi, camini a i del que es tracta és de parlar amb la corresponent comercialitzadora. Sí? Diu una companya diu que un projecte que portem a terme des de l'any 2012 per mitjà de disciplina urbanística és cessar l'habitatge per deficiències molt greus que es troben ocupats i en el problema inicial hi ha la convivència. Doncs és això. Doncs és això, Pilar. Vull dir, es tracta de que ens assentem i des d'un punt de vista dels instruments urbanístics que sabem segur que els podem utilitzar, el deure de conservació, sí? El compliment de les obligacions de el que és, diguem-ne, sorolls, etcètera, etcètera. Tots aquests temes, doncs, intentar entrar diguem-ne, a mesures incidentals, no pel camp del dret a l'habitatge, sinó pel camp de l'urbanisme i, a partir d'aquí, intentar atacar on estem. L'altre dia hi ha un programa de televisió que el va fer la Glòria Serra, que el fa la Sexta, doncs va tractar el tema de desocupa. Jo us recomano que, si el trobeu, us el mireu, perquè moltes vegades ens trobem en situacions en què del que es tracta és que hi hagi pressió. On se sent molt còmode la persona que ocupa un habitatge? Doncs quan no nota cap pressió de ningú, ni del titular, perquè és un banc que no apareix, ni de l'administració, perquè no hi és, ni dels veïns que no el molesten. Per tant, aquí és difícil. Hi ha una altra companya que diu l'ordre d'execució per obligar el propietari a posar l'instal·lació elèctrica. D'acord, però jo, des que vaig estar a Ciutat Vella l'any 2011 al 2013, jo el que recomano és que abans de dictar l'ordre d'execució miris els diners que té aquella persona, perquè si no, directament saps que l'ordre d'execució l'acabaràs pagant tu. Per tant, jo dic que es pot fer l'ordre d'execució, però tingues preparada aquests diners, diguem-ne, que acabaràs, diguem-ne, fent-ho tu. Per tant, jo crec que aquí nosaltres, si tradicionalment teníem reunions amb VIPs, que jo en deia, com poden ser Correus, com poden ser moltes altres persones del municipi, un d'ells és el responsable de les comercialitzadores o les que n'hi hagin. Jo trobo que aquest és un tema molt important i els protocols que vam signar el 24/2015 van en aquesta direcció. Passareu la gravació de la ponència? I tant. Jo ja ho sabeu que s'està gravant. I, bueno, la companya que em diu que els pisos són de lloguer, els podem trobar en mil situacions. Jo espero haver-vos fet una mica de reflexió. Nosaltres no col·lisionarem amb aquest debat respecte dels pisos buits. A partir d'aquí el que intentarem és introduir pressió i intentar no tenir pisos buits. Aquesta és la idea. El que passa és que esdevé, francament, diguem-ne, difícil. Diu una companya, per executar subsidiàriament l'enderroc de part d'un habitatge ocupat, com ho feu? Doncs, com ho hem fet sempre, diguem-ne, aquí és una pregunta molt casuística, però sempre que anem a iniciar execucions administratives i hem d'entrar autorització en domicilis, doncs els requisits sempre són els 5 típics. Tota la vida diu el mateix. El decret que t'habilita, l'oposició de la persona que l'ocupa, l'òrgan competent, diguem-ne, per fer-lo, la petició, tot el tema del que és la representació processal i la còpia de l'expedient. Amb l'oposició, tu aquí el que pots, diguem-ne, és executar aquesta, diguem-ne, enderroc. A l'enderroc parcial i l'expropiació parcial, jo, com a regla general, no els he vist mai, diguem-ne. El que necessitem és, diguem-ne, si es produeix enderroc, diguem-ne, el tapiat de la finca, si és incompatible amb l'habitatge, i a partir d'aquí, diguem-ne, doncs arreglar la finca en la seva totalitat. Igual que no hi ha una expropiació, diguem-ne, d'una part. Expropiem finques, d'acord? Per tant, aquest és un tema, diguem-ne, de comentar. Hi ha un company que diu, l'Aguer Prat, podria comentar breument l'avaluació de l'article 14 del 336/88 sobre destinar el 5% del pressupost capítol 1 i 2 a ampliar i conservar el patrimoni municipal del sòl d'habitatge? Crec que quasi qualsevol municipi ho compleix. Tindria impacte molt positiu. Quina millor opció en té? Felicitat per la pregunta. Doncs jo l'opinió que en tinc és una opinió absolutament, diguem-ne,
llarga, llarga i molt, molt, si permets, Oleguer, molt desencoratjadora. Perquè jo entenc que els municipis de més de 20.000 habitants hauríem de tenir, diguem-ne, a poc, una ampliació del nostre parc residencial, perquè ho diu la llei. A partir d'aquí hauríem de destinar una quantitat fixa i, en la meva opinió, en el pressupost de l'Ajuntament, cada vegada que s'aproven els annexos d'inversió lligats al calendari d'execució del planejament urbanístic i al pla d'etapes, hauríem de dir com creixerà l'habitatge social. Però el ritme de desenvolupament urbanístic que anem a posar no és suficient per fer front a tot el que estem comentant. Per tant, evidentment que necessitem tenir una política, diguem-ne, d'habitatge protegit i, evidentment, que hem d'anar ampliant, diguem-ne, la nostra oferta. I, evidentment, hem d'anar a la idea que té originàriament la legislació de l'habitatge, que és que a poc es vagin complint, diguem-ne, unes perspectives de tal manera que quan arribem al 2030 i al 2040 anem ampliant un parc immobiliari local d'habitatge protegit. Evidentment que hi hauríem de dir. Oposició, què vol dir? Al·legacions? Vols dir al·legacions en l'expedient. Sempre que hi hagi actes administratius desfavorables, sempre té que haver-hi, diguem-ne, el corresponent tràmit d'audiència. Sempre. Per tant, jo aquí, les cautelars sense audiència, només recomano que es dictin en allà on la llei t'habilita expressament. L'exemple més clar és l'article 65 de la llei 20/2009 de Medi Ambient de la Generalitat de Catalunya, la famosa PACA, en què allà tu et diu en quins supòsits pots dictar les mesures cautelars sense audiència. D'acord? Però és un tema, diguem-ne, que jo l'audiència l'agafaria sempre i entenc perfectament que actuem de manera reactiva, però necessitem entendre que reactiu pot voler dir acabar un procediment en 15 dies, no passa res. Per mi és molt més important la planificació que no pas sempre moure'ns d'una manera reactiva. Ja ho sabeu que jo, els que em coneixeu, sóc un fanàtic de la planificació. Bé, doncs, si us sembla, ho deixem aquí i teniu el meu correu electrònic. Espero haver-vos ajudat a la reflexió. Els que no esteu d'acord amb mi, continuareu dictant actes coactius i sancionadors. Doncs, si voleu, en parlem per internet. I, doncs, moltes gràcies per la vostra assistència i espero que ens trobem algun dia, doncs, als barris o a les ciutats. Moltes gràcies i fins la propera.